Avui tenim una primera taula rodona de debat i per fer-la vam decidir fer una mirada cap a Europa i cap al futur de la Unió Europea. En un moment d'atzucac, en un moment de tensions, pel que fa a la redefinició del projecte comunitari europeu, i on nosaltres, els joves, la gran majoria d'assistents que esteu aquí avui, que segurament podríem dir que som la generació Euro o la generació Erasmus, doncs i en un moment en què sembla que aquest projecte comunitari s'està debilitant i ja està existint una involució en la integració europea, creiem que era especialment rellevant tractar aquest tema durant la Local Conference d'enguany. I per fer-ho comptem amb tres veus diferents, amb tres ponents amb un gran coneixement de primera mà de la realitat europea i de les institucions europees, que són també aquelles grans desconegudes fins i tot pels joves com nosaltres. A la meva esquerra tinc el Jordi Angusto, que és professor de Teoria Econòmica, Macroeconomia i Microeconomia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha exercit càrrecs executius en empreses i entitats de promoció econòmica i foment de la innovació, com Barcelona Tecnologia, Centre Tecnològic Aeroespacial de Catalunya i SCAM, Centre Tecnològic. Ara bé? Sí. I actualment és assessor econòmic del Grup Verd al Parlament Europeu, membre de la Comissió Executiva de la Fundació Catalunya-Europa i vicepresident de la Comissió d'Innovació del Col·legi d'Economistes de Catalunya. A més, articulista del diari Ara, eldiario.es i col·laborador habitual als matins de Catalunya Ràdio. Destaquem també el seu llibre I ara què? Entre la crisi i la fallida, publicat amb l'editorial Gregal. A la meva dreta tenim l'Aleix Sarri. L'Aleix és llicenciat en Biotecnologia i màster en Relacions Internacionals i és assessor de l'eurodiputat Ramon Tremosa des de finals del 2010 al Comitè d'Economia i Finances del Parlament Europeu. Ha treballat assessorant en els debats dels informes anuals del Banc Central Europeu i en l'informe anual de competència de la Unió Europea, entre d'altres. A més, és autor de dos magnífics llibres sobre el tema que tractarem avui, La Unió Europea en perill del 2014 i un de més recent, L'Europa que han fet fracassar, de finals d'aquest any passat amb l'editorial Pòrtic. Si us fixeu, entre perill i la consumació del fracàs han passat menys de 2 anys i és una mostra de com de ràpid han anat passant les coses entre aquests dos llibres. A l'esquerra de tot, sense assentar cap precedent, tenim en Guillem Pursals, que és politòleg per la Universitat Pompeu Fabra i director de seguretat pel Campus Internacional per a la Seguretat i la Defensa, i a més és columnista i codirector de la revista Endavant, que per aquells que no la conegueu és un projecte editorial online molt potent que tracta temes diversos com política, economia, història, literatura o art, combinant la divulgació amb treballs amb més profunditat i realment molt recomanable, i no ho dic només per ser-hi col·laborador. Com ho farem això? Hem dividit el debat en 4 blocs, amb torns de paraula de 5 minuts, amb opció de rèplica de 5 minuts també. I com el programa d'avui és molt ambiciós, ens dotarem d'un instrument futbolístic. Per tant, de manera discreta, targeta groga per alertar-vos del final dels 5 minuts i després d'aquest minut de marge que us deixarem, discretament també us ensenyaré la targeta vermella. Bé, per emmarcar una mica el tema del debat, m'agradaria demanar-vos que poséssiu una mica el termòmetre en la situació d'Europa en l'actualitat. Sembla que la idea de referent moral d'Europa ha entrat en decadència i que el continent ha esdevingut un mer museu d'una sèrie de llibertats que no han acabat de materialitzar-se, i m'agradaria preguntar-vos què significa per vosaltres ser europeu i europeista avui i com conciliem idees tan divergents d'Europa que responen a interessos nacionals a primera vista tan divergents. Per començar, bé, el llibre de l'Aleix es titula L'Europa que han fet fracassar i m'agradaria preguntar-te qui l'ha fet fracassar i per què cada vegada s'alcen més veus contra el projecte comú europeu. Gràcies, Martí. Gràcies per la invitació també de l'organització i aquesta fantàstica conferència que abans quan he entrat he preguntat i m'ha dit que hi havia més de 100 persones, cosa que és espectacular per un dissabte al matí. O sigui que us dono l'enhorabona a tots perquè això és espectacular i és molt important pel nostre país que hi hagi, a poc, es vagi construint un debat des de diferents ideologies sobre com ha de ser el futur del nostre país, perquè molt sovint el que ens ha succeït els darrers anys és que embolicats en aquest procés en el qual estem, que és molt important, en el qual soc ferm defensor, molt sovint hem oblidat que un procés, un país, es defensa amb idees concretes i amb maneres concretes de construir-lo.
I això és molt important i per tant us felicito molt perquè realment val la pena ser aquí. A veure, què vol dir ser europeu? Què vol dir ser europeista avui? Clar, el món ha canviat molt. El món ha canviat molt els darrers 10 anys. I si fa 10 anys tothom era europeista, avui segurament molts de vosaltres us mireu a Europa amb desconfiança i amb escepticisme i hi haurà aquí en altres llocs fora d'aquí saleu fins i tot amb disgust. No hi creu en Europa, molta gent no hi creu i jo em passejo una mica pel nostre país i presento el llibre, però no només això, sinó que quan vaig a qualsevol lloc doncs al final la gent me'n parla, no? I la veritat impacta molt veure com els darrers anys ha canviat per complet la visió que molta gent té sobre Europa. Fa poc estava en una festa major de la zona franca i una senyora em va dir «Aquests d'Europa no serveix per res». I vaig dir «No, senyora, això d'Europa no va així, són els estats els que la boicotegen i tal». I em va dir «Mira, de què em serveix tot plegat?» Dic «No ho sé, miri, tenim les 4 llibertats, pot creuar la frontera sense haver d'ensenyar el passaport, té l'euro, té els viatges barats», no? I em va dir «Sí, però al meu fill qui li dona feina?» Al meu fill qui li dona feina? Ho dic perquè a vegades els que parlem sobre Europa en parlem d'una manera molt abstracta, molt allunyada de tot i sembla que anem a explicar les teories sobre el final de la història. Europa com aquell instrument que acabarà amb la lluita de classes, amb la lluita d'ideologies, amb la lluita de tot i ja està, li donem el poder als 4 tecnòcrates i ells decidiran què és el millor per tothom. I el que hem vist amb aquesta crisi és que això no funciona. I part d'aquest euroescepticisme que està creixent, o aquest escepticisme amb Europa, millor dit, també ve donat perquè cada dia som més escèptics de que simplement donant més poder a Europa farem una Europa millor. Simplement donant més poder a Europa no farem una Europa millor. Per fer una Europa millor, doncs hem de construir una Europa que aquí discreparem ja cadascú, però jo crec que ha de ser una Europa de llibertats econòmiques, de llibertats socials, de mobilitat laboral, de que cada cop estiguem més integrats de manera humana també. Necessitem una Europa més democràtica, necessitem una Europa en què el president de la Comissió Europea el votem nosaltres, en què quan hi hagi unes eleccions europees no anem a votar pensant a veure qui farem més mal, que això passa molt sovint, sinó que anem a votar pensant qui volem que dirigeixi Europa i per fer què. I sobretot per fer què. Aquest és el gran debat que necessita Europa avui. Per fer què? I el gran problema que ha tingut l'europeisme durant molts anys és que ens hem quedat en el més Europa. Hem dit més Europa? Fantàstic. Diu, una unió bancària? Genial. Unió de mercats de capitals? Vamos. Unió d'energia? Sí. Però tot això té un cost de capital polític. Perquè tots els que estem una mica ficats en política sabem que a vegades pots lluitar per una o 2 coses a la vegada, però no per 5. No pots construir 5 unions a la vegada. No pots construir la Unió de Defensa, la Unió Bancària, la Unió de Mercats de Capitals, la Unió d'Energia i a més muntar un servei de cooperació europea amb 100.000 persones. Tot això no pots fer a la vegada. Necessites un far, necessites alguna cosa, necessites una prioritat clara, o 2 o 3, però saber quines són. I molt sovint el que ens ha passat als europeistes és que no ens hem parat a pensar. No hem baixat del tren i ens hem mirat la situació. Hem anat seguint a remolc. Hi ha una crisi, fem sí el fons de rescat, fem no sé què, ara potser uns eurobons, ara allò de més enllà, i no ens hem parat a dir què necessitem, què és allò que és fonamental perquè Europa encara sigui aquí d'aquí 20 anys, i sigui millor encara, i porti prosperitat als ciutadans, i la gent la vulgui no per una història ideològica, sinó perquè és útil per la gent. I aquesta és la gran pregunta que com a europeista i com a europeu jo em faig molt sovint. Per què? Perquè, com deia abans en Martí, jo crec que Europa, d'alguna manera, a algun nivell, ha fracassat ja. Perquè que marxi la Gran Bretanya, que és dels millors països que té la Unió, que és el país segurament més liberal, que és un país en què quan han de triar el governador del Banc d'Anglaterra fica un anunci d'Economist i fan entrevistes per tenir el governador del Banc Central d'Anglaterra. És que el nivell de civilització que això significa és que és incomparable amb molts altres estats. I aquesta gent ha volgut marxar de la Unió Europea. Què vol dir això pel futur de la Unió Europea? Què està fallant? Doncs està fallant que hi ha una crisi de l'estat de dret europeu. Està fallant que fem lleis per tenir un mercat únic que després s'incompleixen de manera sistemàtica. Que fem normes
com ara, no rescatarem cap país, pum, hem rescatat mitja Europa. Vam posar els tractats, la llei és la llei i tot això. I després, escolta, fem transferències milionàries durant anys per tal d'aconseguir convergència econòmica. I després veiem que hi ha països del sud i de l'est que fan europeisme a caixer automàtic. Perquè, oi que no ens creiem que Espanya hi ha europeisme real? Un país en què simplement s'ha dedicat a aconseguir transferències i mai ha aplicat reformes? I el mateix passava amb Hongria, amb Romania, amb Eslovàquia. Potser el sud no aplica reformes econòmiques i l'est no aplica reformes democràtiques. I per què no n'hem parlat durant tots aquests anys de tot això? Per què hem volgut anar tan ràpid? Doncs tot això són preguntes que com a europeistes ens hem de fer, perquè si no tenim una anàlisi més o menys realista de la situació, serà impossible avançar i fer una política ambiciosa a nivell europeu que sigui útil pels ciutadans. Així que com que el Martí m'està ensenyant la targeta groga, tallo aquí abans de ser massa tard. Molt bé. Ara cedim el torn de paraula al Jordi Angusto. Veieu, gràcies per ser aquí, gràcies a l'organització per convidar-me i aquestes coses que cal dir que són sinceres. Felicitats a l'Albert perquè m'ha agradat molt la teva intervenció. Que uns liberals s'atreveixin a dir fora les patents, està molt bé. De fet, has reivindicat a Newton quan deia que si veig juny és perquè estic a esquenes de gegants. És a dir, que tothom en realitat es posa sobre un altre. També recuperes Oscar Wilde quan deia que la imitació és el millor elogi. I, en certa mesura, i això és més delicat, a don Miguel d'Unamuno quan deia que inventen ells, en el sentit que l'important no és tant inventar i tenir una patent com després ser capaç d'aprofitar-la i explotar-la. Bé, però com dic, pentino canes i això vol dir que soc ex de moltes coses, també d'algunes que ha dit el Martí. Ja no soc assessor al Parlament Europeu, tampoc soc ja professor, ho és sempre, ho vaig ser, tot són coses que he anat sent. Em sap greu que el llibre de l'Aleix hagi dit que és magnífic i que el meu ha dit que l'he publicat, però us asseguro, és magnífic. I d'altra banda, el més recent és que sóc el cap de secció d'anàlisi econòmica de la Fundació Catalunya-Europa i per tant entendreu que aquest debat m'omple de satisfacció. A veure, el fracàs és sempre una mesura relativa, com tot en aquest món, i relativa a les expectatives que un tenia. I jo estic convençut que aquí, sobretot en el nostre país, vam generar unes expectatives que no s'adeien amb la realitat, que no coincideixen amb les d'uns altres. I ha estat bastant en el sud, probablement l'expectativa de que sempre hi hauria un manar que ens cauria, com en determinades parts d'aquest estat del qual encara ens formem part, també hi ha zones en les que pensen que ser espanyol vol dir rebre un manar de forma permanent. Bé, això no ho és i des d'aquest punt de vista s'ha acabat. No només s'ha acabat, sinó l'Aleix parlava de transferències milionàries, és cert. Espanya ha rebut 2 vegades i mitja el que va rebre Europa amb el Pla Marshall. Però és que després d'Espanya està Grècia, Irlanda i Portugal. Però si us fixeu, aquests que són els pics, que van rebre manta diners per la política de fons de cohesió, després van ser els països que van ser necessaris rescatar, la qual cosa ens porta a preguntar-nos si aquesta política de cohesió, aquestes transferències milionàries, una, si van ser útils, o dos, si fins i tot van ser causa, com jo afirmo, del rescat posterior. De fet, van tenir un efecte negatiu en unes economies que ja anaven prou calentes, és a dir, amb una demanda prou intensa i amb uns preus i salaris que anaven pujant, que se li aboquessin manta diners, no feia més que posar llenya en el foc. En qualsevol cas, torno a ser el professor i, com sabeu, hi ha 3 ontologies per entendre el món. L'un és l'individualisme, el de la senyora Thatcher, la societat no existeix, els individus, només hi ha individus competint entre ells. Els liberals, jo li enviava un article al Martí que us vaig dedicar, en el que de vegades, quan us llegeixo, tendiu cap a aquesta ontologia individualista. Hi ha la contrària, la holista, en el que només hi ha el sistema, més propera a les idees comunistes i, per tant, l'individu és irrellevant. I hi ha una tercera, que òbviament és la meva, que és el sistemisme metodològica, en la qual el que pren consciència de que hi ha un sistema i que aquest sistema és important tot i per tant els seus components, les seves relacions, la seva estructura i el seu entorn. Per tant, el Cirque du Soleil que comentaves tu abans és un perfecte exemple de sistema. Cadascun d'ells és rellevant perquè el més mínim fallo de qualsevol d'aquells artistes faria que l'espectacle decaigués, però el que és bo és el conjunt d'aquest espectacle. Per què dic això? Perquè la Unió Europea, l'Aleix i el seu amic Ramon Tremosa acostumen a posar l'accent en els incompliments dels estats i aquests com els culpables. Jo crec que no podem aquest
relatiu fracàs de la Unió Europea no és el resultat només o no és una història de bons i dolents, en els quals generalment en el sud estem els dolents i en el centre estan els bons. Només per dir-vos, Alemanya, des de l'inici de la Unió Europea encara no ha complert amb el límit de deute. Espanya, com a mínim, aquest el va complir durant 3-4 anys en la millor època del Zapatero, però Alemanya segueix estant per sobre del 60% de deute sobre PIB i això encara no ho ha resolt. Alemanya es va saltar el límit de dèficit quan li va convenir, en els primers anys, 2003, 2004, i la resta és cert que també han incomplert un munt de coses. Ara bé, igual que com quan era professor sí em suspenien tots i malauradament alguna vegada em va succeir, havia de reconèixer que l'error era meu i per tant fer un nou examen, doncs de la mateixa manera si estem en un sistema en el que incompleix tothom vol dir que aquest sistema no funciona i que té errades. Un altre economista, Kalecki, polac, però resident a Cambridge, deia això de fer una unió econòmica abans de la política és un disbarat, perquè si la unió econòmica fracassa serà impossible que mai ens porti a una unió política i més o menys estem en aquesta situació. Ha fracassat la unió econòmica i això impedeix difícilment arribar a la unió política. Era, però, un fracàs en tot cas anunciat. Jo ara fa 4 anys publicava en El País un article amb el títol Europa, renaixença o suïcidi. I deia això perquè Europa en aquell moment ja tenia un amenaçant superàvit comercial amb la resta del món d'1/4 bilió d'euros i això s'estava fent a còpia d'austeritat. Una cosa és fer-lo com Xina, a còpia de creixement, i una altra com Europa, a còpia d'austeritat. I per tant això hi havia gent que els feia sentir molt cofoi, que això permetria renéixer a la Unió Europea, i a mi em feia més aviat la por, en tornarem després, que això era l'inici del suïcidi. Segon punt, dius europeisme. A veure, no confonguem Europa amb la Unió Europea. Europa és una realitat geogràfica, històrica i cultural. Si ens allunyem i anem a Xangai, per exemple, ja veureu com tots ens sentirem tremendament europeus, a diferència d'aquell món asiàtic, i ens sentirem nosaltres i uns polonesos que un cop a Europa diem, ostres, però si no ens assemblem de res. És aquesta realitat. La Unió Europea és un constructe institucional modificable, com podria ser-ho la Constitució espanyola, però hi ha qui no vol, i amb necessitat de modificació. Una altra cosa, orgull europeu, generalment en tenim, jo crec que en excés. A veure, Europa, en fi, tenim vergonyes innombrables i innumerables, com per no ser tan orgullosos com si és el foro, la llum, el foc d'expansió de valors morals. Tenim un holocaust, però ara estem criticant a Trump i la seu mur amb Mèxic, però què ha fet Espanya amb les valles de Ceuta i Melilla o què ha fet Europa amb aquest pacte indigne amb Turquia? Pensem que estem parlant de 1 milió de refugiats, no d'immigrants, sinó de refugiats de guerra, i que Catalunya va absorbir 1,5 milió d'immigrants econòmics en un període de 5 anys. Estem parlant d'una autèntica xorrada demogràficament parlant que està per sota de l'1% i no som capaços de trobar una solució. De fet, Europa és oportunista. La Guerra Freda li va permetre fer un estat del benestar, perquè mentre es barallaven i gastaven molt en armament russos i americans, nosaltres estàvem dispensats d'aquesta despesa no petita, 2-3% del PIB que podien dedicar a un estat del benestar. Som pacifistes i llavors ens dediquem a criticar els Estats Units quan intervé i nosaltres deixem que a Srebrenica hi hagi una matança com la que hi ha hagut o d'altres, o si Boko Haram va segrestant nenes aquí i allà, doncs tampoc sembla que vagi amb nosaltres, però si els americans entren segur que els criticarem. Per tant, en fi, tampoc no és una meravella, no obstant és la que tenim, és la nostra geografia, la nostra història, la nostra cultura, i segurament la necessitem. Darrerament hi ha hagut un debat tremendament interessant a Alemanya, com deia, coincideixo amb l'Aleix, aquí estem generalment molt amb el nostre debat i el nostre processisme, i per tant no mirem altres debats, un debat interessant entre dues personalitats, un és Wolfgang Streeck, que és el director general de l'Institut Max Planck, i l'altre és Jürgen Habermas, que és un filòsof, el representant de l'humanisme social a Europa per excel·lència. Wolfgang Streeck ha publicat un llibre que diu How Capitalism Will End, i d'alguna forma recupera la tesi keynesiana en el sentit que si no hi ha control polític i control democràtic polític, si no hi ha intervenció política, el capitalisme es destrueix a si mateix i per tant que és necessari. Si Keynes això ho resolia amb la necessitat d'una intervenció econòmica de la cosa que estic a mig, entre vermella i tal, ja acabo, ja estic. Streeck el que diu és que la Unió Europea havia d'haver servit per protegir-nos davant la globalització i en realitat ha estat l'instrument per ficar-nos de cap en la globalització i que davant la globalització era interessant recuperar l'estat-nació.
qual cosa el situaria, segons com, a prop de Le Pen o diguem-ne allò, a prop d'uns altres. Jürgen Habermas va sortir, òbviament, fortament allò en contra, un debat tremendament interessant, però el que és cert és que aquest debat hi és, que no estem veient, no hem vist que la Unió Europea ens hagi estat el paraigua que ens havia de protegir dels pitjors riscos, de les pitjors resultats de la globalització, i per tant hi ha un cert retorn en aquest estat-nació, aquest take control que ha dut al Brexit i que ha dut, o que pot dur a un col·lapse realment definitiu de la Unió Europea si, per exemple, Marine Le Pen guanyés les eleccions a França. I com que estic en vermella, per la següent. Gràcies. Perdó. Bé, m'agradaria començar la meva intervenció amb una metàfora que has fet servir, m'ha agradat molt, i és que la Unió Europea és com el Cirque du Soleil, però és que jo em quedaria que és com un circ. No és de Soleil encara, no? No, encara no ho ha arribat, perquè al principi de tot era una idea per evitar una tercera guerra mundial, de països que es van unir per evitar una guerra entre diferents estats. De cop i volta va caure el mur, es van sumar més estats, després es van sumar uns altres estats com va ser Bulgària i Romania, i es pot dir que ja no hi ha una Europa de 2 velocitats sinó hi ha de 3 velocitats, i en valors podríem parlar que hi ha una Europa quasi de cada estat. Llavors trobo que el fet de dir com és sentir-se europeu, crec que cada país té la seva pròpia identitat amb això, i no dic que estigui en contra ni dic que sigui bo, és a dir, crec que Europa hauria de ser el conjunt de tot això, una mica com aquestes idees i diuen dels Estats Units d'Europa. Sí, la pluralitat és el que fa que es va ajuntar les 13 colònies i la pluralitat és el que ha fet ajuntar Europa. El problema és que quan hi ha unes determinades idees que es volen imposar, aquest hashtag massa Europa, que a mi em fascina i coses d'aquestes, provoquen que a països com per exemple Polònia, que té una tradició mil·lenària, Romania, que ha patit el seu sota determinats règims, Bulgària, Croàcia, Sèrbia, Bòsnia, cada cop estiguin plantejant, a part que Sèrbia i Bòsnia se senten més reticents en entrar, Romania està fent unes posicions molt rares, i és com deia l'Aleix, està demanant diners a l'hora d'això, Europa segurament li donarà, la Unió Europea li donarà, i en canvi està restringint drets liberals en molts aspectes, i està restringint llibertats. A Polònia, per exemple, van prohibir els teletubbies perquè provocaven que els nens, segons un estudi polonès, es tornaven homosexuals si miraven els teletubbies. I la Unió Europea, ningú va tossir amb això, perquè van dir, no, és la sobirania de Polònia que s'ha de respectar i tal. I en canvi, per altres aspectes, s'ha de contemplar, o sigui, és com una espècie jo és el que deia, és una espècie de circ, perquè, a més, els artistes estan descoordinats, cosa que encara el fa més dantesc, perquè el Benelux, tradició històrica de Bèlgica, Luxemburgo i Holanda, va amb una velocitat, Alemanya, Polònia cada cop són més aliats perquè s'estan reservant una miqueta cap a Rússia, després tens Bulgària i Romania que tenen uns valors, degut a la seva tradició, completament diferents als que pot tenir la resta d'Europa, tens una espècie d'eix que és Itàlia, Croàcia i l'est d'Europa, que va cap a la seva banda perquè comparteix una història comuna amb determinades coses, després tens Espanya, que no té res a veure amb Portugal, diuen que sí però no té res a veure. Portugal, per exemple, és un país molt més anglosaxó que no pas Espanya. Portugal va ser fundador de la OTAN. Portugal ens va obrir a cedir les Açores durant la Segona Guerra Mundial perquè els aliats poguessin col·laborar, mentre Espanya, per l'altra banda, col·laborava amb la Divisió Azul i altres coses. Llavors, crec que sí és cert que ha fracassat la idea d'Europa com un sentit comunitari, però és que és en el fet de no saber diferenciar el que és cada país i no saber diferenciar que la pluralitat és el que ens fa més rics. O sigui, som un continent amb moltes cultures, som un continent amb moltes tradicions i el principi original d'Europa de sumar tradicions, de sumar cultures, de buscar una entesa, de buscar una cooperació, ha passat més per un ordeno y mando i és el que molta gent de molts països, sobretot els països de l'est, diuen no, si nosaltres votem uns polítics al Parlament Europeu perquè ens trobem que no se senten gairebé escoltats i ens imposen unes idees. I és el que, per exemple, està donant ales, inclús que això ha traspassat i ha arribat a França. O sigui, França diu, no, per què hem de fer cas a Alemanya si no té res a veure amb nosaltres? O per què hem de cedir competències a Brussel·les si Brussel·les sabem que no sap tant se vol ni com gestionarà les seves pròpies competències? O sigui, estem al bord d'un precipici, soc molt catastrofista amb això, i és que és un món molt difícil perquè la idea d'Europa sí que és cert que quan viatges, per exemple, quan vaig estar a Tunísia i em vaig trobar amb diferents ciutadans de diferents països d'Europa, sí que és cert que ens sentim europeus, però quan estem aquí les diferències
no és que siguin d'això, no és que siguin provocades, és que a vegades ni es busquin, sinó que a vegades sorgeixen per malsentesos. O sigui, el fet de que Rússia, per exemple, tingui la base de Kaliningrad o Königsberg, com li vulguem dir, a sobre de Polònia, provoca que Polònia, per exemple, tingui unes males relacions amb Polònia, que, per exemple, Alemanya, que depèn de Rússia, pel gas no les tingui. O en el cas de les ajudes, països com Romania o Bulgària, o inclús Ucrània, molta producció l'envien a Rússia, ara ja no, i això fa que quan es fan sancions des de França o des d'Itàlia cap a Rússia, aquests països diguin no, nosaltres no volem col·laborar. I el cas més extrem, per exemple, és Viktor Orbán, que és un perill, perquè Viktor Orbán va dir que si tornava a guanyar les legislatives aboliria la democràcia europea i agafaria una democràcia particular com la que té Xina. Aleshores, sí, fa servir aquest argument de democràcia particular per dir nosaltres seguirem sent hongaresos, però farem una democràcia a la húngara. És clar, la tolerància que ha tingut la Unió Europea a que hi hagi un Orbán, que ningú l'hagi desmentit, perquè moltes de les seves propostes són completament surrealistes. O sigui, hi ha una part del seu partit que es vol tornar a juntar amb Àustria i fer Austria-Hongria. O sigui, però aquestes idees calen dins de la interioritat de la gent d'Hongria perquè veuen que Europa no l'està representant. Ens diuen, per unir-nos i cedir sobirania, millor fer-ho amb antics aliats que no pas amb una cosa que ben bé ningú sap com definir. De fet, la Unió Europea es pot definir com un conjunt de països amb unes determinades competències, però el problema a vegades és com s'expliquen per què s'han de cedir competències. Perquè aquí es fa un esforç molt gran per donar a conèixer la Unió Europea, però en canvi altres països no es dona a conèixer. O sigui, el cas de... Sí, això, sanciona'm. Aleshores, hi ha països com per exemple Grècia, que Cipres deia desobeirem la Unió Europea, no farem cas, i de cop i volta veus que Cipres compra 300 tancs alemanys per protegir-se d'una possible invasió turca. I al cap d'uns dies compra 500 tancs, es confirma que són 500 tancs. I després aplica les sancions i les aplica d'una forma quasi molt més severa que la deia la Unió Europea. I l'argument que dona davant del poble grec i el que dona la dreta grega és perquè hem caigut amb la deriva de Cipres, que ha donat als altres moviments, si en el fons el que nosaltres dèiem, tot i ser menys agradable, de ser la malaltia amb aquesta, la cura amarga, ha donat més beneficis que no pas haver de corregir, rectificar, enfonsar el país, etc. Crec que el problema principal i la idea d'Europa com a tal és escoltar el que diu la gent d'Europa, els ciutadans d'Europa, no tant de la Unió Europea, sinó els ciutadans d'Europa, perquè els països estan interconnectats entre si. Llavors, intentar fer una espècie d'unió conjunta, de respectar aquest denominador comú, que no pas buscar unes discrepàncies i buscar imposar una cosa sobre les altres. Passem al segon bloc, que tindrà en aquest cas dues intervencions de 5 minuts per part de cada ponent. Seguint una mica el fil conductor d'aquestes primeres intervencions, si haguéssim de definir potser les posicions que s'estan configurant entorn a les relacions interestatals dins de la Unió Europea, podríem parlar d'un xoc entre, per una banda, les aspiracions federalistes de la perifèria europea, que busquen convergència, harmonització política i fiscal i el que deia el Guillem, el hashtag Más Europa. Per una altra banda, aquest ressorgiment o nova aparició de moviments nacionalistes euròfobs, de tall euroscèptic, i per últim els països creditors, com el cas pot ser d'Alemanya o dels Bàltics, i m'agradaria preguntar-vos com abordem aquesta bretxa estructural entre centre i perifèria, i en aquest cas començaríem amb el Guillem, fem una intervenció inversa, i quina disjuntiva creus que podríem... Quin paper creus que en aquesta disjuntiva hauríem de jugar els liberals, que per una banda sempre hem estat ferms defensors de la integració econòmica i de la lliure circulació de persones, però també de la descentralització fiscal i del principi de subsidiarietat? Gràcies. Bé, m'agradaria... Se'm sent? Sí. Primer de tot m'agradaria dir que hem d'optar per un liberalisme, per dir-ho així, anglosaxó. És a dir, primer de tot hi ha la tolerància, i després de la tolerància, un cop ens respectem tots, anar construint. Perquè estem en un punt, i ara possiblement d'això, però l'altre dia estava llegint els primers punts del sistema de defensa europeu comú, etc. Em recordava el pacte de Varsòvia, la semàntica, perquè es vol constituir una espècie d'exèrcit comú que ningú sap ben bé per què serveix, perquè et trobes que cada país defensarà la seva posició i de cop i volta et trobes una espècie de defensors, com són França i Alemanya, d'aquest exèrcit, que busquen unes coses que a la llarga saps que es desentendran,
perquè xocaran amb els interessos d'aquests dos països. Anglaterra és un dels principals països que ha dit que no vol saber res d'aquest exèrcit comú. La socialdemocràcia austríaca ha dit nosaltres tenim uns interessos com a país que fa espero que ens respectem, i tothom ha dit senyors austríacs, que més abats que són. Llavors crec que com a liberals el que hauríem de fer és això, és créixer a partir de la tolerància i del respecte. És a dir, tots els països que sempre s'han volgut entendre han hagut bones relacions, hi ha hagut intercanvi de persones, hi ha hagut intercanvi de mercaderies. Va haver-hi una cosa a Alemanya just abans que es creés Alemanya, que era la Zollverein, que era la Unió Duanera Interna Alemanya, per acabar amb la fiscalitat de diferents landes i establir un mercat comú intern una mica proteccionista perquè la sèrie al carbó no perillés el que hi havia just a dins a les conques del Ruhr i d'Essen, i al mateix temps aquesta idea es va anar expandint. De fet, la pròpia idea del Benelux era nosaltres, senyors, els belgues respectem els holandesos, els holandesos respectem els luxemburguesos, que sí, totes són monarquies i són bastant similars religiosament, etc. Però es basaven en la tolerància. Sí, de fet és molt divertit perquè si vas de Bèlgica a Holanda hi ha cafeteries que, per exemple, et serveixen a Holanda i la terrassa és a Bèlgica. I això trobo que és un exemple a seguir en molts casos, perquè trobes aquesta naturalitat, aquest respecte comú ha constituït aquestes unions tan fortes. I és el que deia abans, no l'imperio mando, si no fas cas et sancionem, escolta, que farem aquest exèrcit comú europeu que segurament si et passes de la ratlla t'enviarem els tancs. Hongria sap una mica d'això perquè va patir el 56 una intervenció també europeista, perquè si escoltes les compareixences del Pacte de Varsòvia són europeistes també a la seva manera. Aleshores crec que arriba un punt on hem d'abandonar qualsevol idea bonapartista d'una Europa comuna, amb una legislació comuna, d'imperi mando, amb una espècie d'estats que riuen les gràcies, com era Polònia a l'època napoleònica, etc. I buscar una legislació que tothom estigui d'acord. Serà difícil, tardarà més, però els vincles seran més forts. El Benelux no es va construir d'un dia per l'altre. Des de l'any 1920 hi havia relacions entre Holanda i Bèlgica i Luxemburg per intentar acordar una determinada unió bancària i unió fiscal perquè els països en si mateixos no es sabotegessin o no entressin en una competència estranya de conflicte. Llavors, clar, crec que aquest és l'esperit que s'ha perdut, perquè s'ha volgut expandir tant, s'ha volgut fer una idea quasi imperial de la Unió Europea que ha perdut l'origen. És a dir, hem corregut més a evangelitzar amb més Europa que no pas explicar a la gent, no vinguin, o sigui, s'ha evangelitzat i no s'ha convençut. Llavors has creat una espècie de monstre de fanàtics de la Unió Europea que la volen pels seus béns o per quedar bé davant de la seva gent, i al mateix temps tens una espècie de gent que intenta explicar-la, que són els menys escoltats, perquè el que diuen és no, hem d'anar a poc, s'han de cedir sobirania, s'ha d'avançar comú. O sigui, crec que el problema ha sigut, més que les formes, els tempos. O sigui, hem volgut, per dir-ho així, recuperar la pesada càrrega de l'hombre blanco, però l'hem aplicat una miqueta a Europa. Hem intentat expandir la Unió Europea a països que s'estaven qüestionant si la volien o no i els seus dirigents deien sí, és bona per vostès perquè significarà més ajudes. I per exemple, l'altre dia un amic meu va anar a Romania i em diu no, si les carreteres segueixen, a vegades depèn de quins pobles et trobes carros de cavalls, depèn d'on et trobes determinades coses, perquè tots els fons han anat a parar a les capitals. Fons estructurals que eren per millorar el camp han anat a les capitals. Fons d'això han anat o sigui, i llavors et trobes la gent del camp que et diu per què et vota el partit? O sigui, per què la segona figura més important de Romania actualment és Ceausescu? Perquè et trobes que la gent del camp troba a faltar aquest reclam de la sobirania, perquè li han promès una cosa que no s'ha complert, i aquest desencant ha provocat sortides fàcils i discursos fàcils. O sigui, és una espècie de... I és veritat, o sigui, qualsevol imperi que s'ha fet europeu ha fracassat, perquè s'ha fet imposant-se sobre els altres. Quan Napoleó li va dir a Polònia, vostès seran independents i ho reconeixerem, al cap de 2 anys Polònia li va dir està molt bé, però és que nosaltres tenim uns costums i unes tradicions que no són les franceses, per favor, escoltin-nos. Napoleó va passar de tot, va implementar el dret civil francès i Polònia va canviar de bàndol. Aleshores, crec que estan entrant en unes dinàmiques que sincerament són més evangelitzadores que no pas convèncer. És el venceréis però no convenceréis una mica. Ja està. Gràcies. Bueno, aquí no estarem gaire d'acord.
Dic que aquí no estarem gaire d'acord. D'una banda, el liberalisme em sap greu, però ha marxat amb la UK, i deixa'm dir que per mi aquesta és la llàstima de la sortida de UK de la Unió Europea, que era mantenir aquesta pota liberal, que malgrat que no me'n defineixi, considero que està molt bé tenir-la dintre de l'equilibri, per tant que servia per frenar determinats intents en aquesta mala direcció en el que tu vas. Sí en soc molt més fan de la subsidiarietat, que ha esmentat el Martí abans, i el principi de subsidiarietat, que vol dir fer les coses a nivell col·lectiu, fer les coses al nivell més proper al ciutadà que millor les pugui fer, significa definir com hem d'organitzar, a quin nivell superior hem de passar què perquè és més eficient que l'inferior. En aquest sentit, deixa'm dir-te que m'estimaria més un exèrcit europeu que un d'espanyol, que no crec que la República Catalana en necessiti un i que estaria molt bé que en formem part, i que aquest exèrcit europeu això hauria d'estar perseguint Boko Haram, i hauria de veure què fa amb Estat Islàmic, i hauria de prendre la seva responsabilitat en el món perquè seguim sent el continent, tot i ser petitet, el principal consumidor mundial, o dels principals, no recordo la xifra, i consumidors i productors mundials. Per tant, no crec que Europa ha de prendre aquesta responsabilitat. Jo he acomiadat Obama amb un sentiment d'haver-lo traït, perquè com a europeu, perquè Obama durant els anys del seu mandat li deia a Europa dues coses. Li deia una, l'OTAN jo sol no la puc mantenir, si us plau, prengueu responsabilitat, i no ho hem fet. I la segona és, jo sol no puc empènyer l'economia mundial, si us plau, ajudeu-me, perquè si no, i ho he de fer jo sol, acabarem un dèficit descomunal, com ha acabat, i això pot portar coses com Trump, que tenim ara. Per tant, des d'aquest punt de vista, la Unió Europea ara és un càrtel, és una agrupació d'interès econòmic. Els que tingueu allò, els que sou empresaris, doncs, estudieu empresarial, hi ha una veritable diferència entre una agrupació d'interès econòmic o una UTE i una empresa. En una agrupació d'interès econòmic el que preval és l'interès el benefici dels membres i no el del projecte en comú, l'empresa, i en una empresa el que preval és el benefici comú que després es distribuirà via dividends entre els seus accionistes. La Unió Europea, de moment, és un càrtel, és una agrupació d'interès econòmic, és l'assa de tots els cops. Tinguem present que la Unió Europea gestiona un 1% del pressupost, un 1% del PIB europeu. Per tenir una comparació, el govern federal americà gestiona un 20% del PIB americà. Aquest 1% vol dir un 2% de la despesa pública, és a dir, els estats tenen 50 vegades més capacitat de foc que la que té la Unió Europea, i en canvi contra aquest 1% clamem i l'acusem de determinades imposicions que, com deia l'Àlex, en realitat se les ha saltat fins al potitos, perquè no té gairebé cap mena de capacitat coercitiva. La volia estrenar, al meu entendre, equivocadament en el cas d'Espanya per l'excés de dèficit, i dic equivocadament, jo li hauria aplicat, però li hauria aplicat també a Alemanya per l'excés de superàvit, tal com està previst en una altra normativa europea, que és el Macroimbalances Procedure, en el que Alemanya també l'ha incomplert una i una altra vegada des del primer any. Per tant, està clar que la Unió Europea l'hem de refer, l'hem de refundar. Jo segueixo pensant que necessitem aquest projecte. Ho he dit d'una altra forma, en el debat d'abans es trec Habermas entre globalització i estat-nació, i amb el principi de subsidiarietat jo crec que hem de reconèixer que hi ha reptes pels quals necessitem entitats d'ordre superior al que pugui ser l'Estat, l'Estat-nació i fins i tot la Unió Europea. L'exemple més evident és el canvi climàtic. Tu pots ser el bon minyó que tu vulguis, però si la resta no ho és, en realitat et menjaràs la seva contaminació i tots els recursos que s'esgotin. Si tu tens una nuclear, tu pots ser antinuclear, però si en el país del costat et munten un nuclear, doncs diguem-ne, allò no et serveix absolutament de res. Si és això en el canvi climàtic, en l'àmbit econòmic en tenim algunes semblants. En algunes estareu d'acord, en unes altres no ho estareu. L'erradicació dels paradisos fiscals, que per mi representen un càncer que fa malbé al conjunt planetari, aquesta erradicació no només la podem fer de forma conjunta. I jo, com a keynesià que soc, la política de demanda en un món globalitzat demana també una concertació, aquesta concertació que Obama li demanava a Alemanya, perquè si un país com Zapatero intenta fer sol política de demanda, l'únic que acaba fent és augmentant els seus dèficits públic i exterior. Per tant, que necessitem també aquesta política de demanda fer-la mitjançant concertació. Amb aquests mimbres, diguem-ne, jo crec que s'ha de repensar la Unió Europea i amb aquest principi de subsidiarietat. Està bé l'autonomia, òbviament, o aquest principi de subsidiarietat, però podem fer un club en el qual un país, com ara Irlanda, pot oferir la meitat o un quart de tributació sobre beneficis
perquè això, òbviament, i siguent plenament legal, no hi ha empresa que es pugui resistir al fet d'ubicar els beneficis en aquest país en el que tributarà la meitat o un quart. No pels beneficis que fa en aquell país, sinó pels beneficis que fa en el conjunt del mercat únic. Per tant, els britànics, abans d'arribar al Brexit, van fer un exercici molt interessant que estem proposant que faci el govern de Catalunya, que és que li deien el balance of competences. És a dir, van agafar i van analitzar la Unió Europea i van fer un balanç de cadascuna de les seves competències. Gairebé es podia imaginar el Brexit, perquè només salvaven una competència. Només trobaven que de totes les polítiques i programes europeus només hi havia un que salvaven, que era precisament el de la política de R+D. Aquí deien, escolta, poder fer recerca de forma conjunta amb altres institucions en igualtat de condicions, això és tremendament positiu i serà una llàstima que ho perdem, i si segueu Twitter i tal veureu que el col·lectiu més anti-Brexit i que ara està més revolutat és precisament el de l'àmbit de la recerca. Però tota la resta se la carregaven. Estem proposant també a Catalunya, en aquest moment fantàstic, en el que podrem decidir si som o no membres d'aquesta o una altra Unió Europea, quina hauria de ser, i que fem un balance of competences en els que veiem quines competències. Jo estic convençut que algunes de fiscals les hi hem de posar, algunes, que no vol dir totes, i alguns límits, alguna harmonització fiscal n'hem de posar, que no vol dir totes, i que un exèrcit europeu és millor que 28 exèrcits inoperants, i així en tindria moltes, o un regulador ferroviari, en tenim 28, o un regulador de l'espai aeri, en tenim 28 espais aeris dintre d'Europa. Hi ha coses que clamen al cel i que jo crec que justifiquen que les portem a un nivell superior sense perdre el nivell d'autonomia allà on també a prop podem fer les coses molt millor. Paro. Gràcies. Bé, molt bones intervencions, han sigut molt interessants, les dues, encara que discrepo en cosa amb les dues, però hosti, és molt interessant escoltar-vos perquè veus que encara no hi ha una idea catalana d'Europa. No hi ha una idea catalana d'Europa. Durant molts anys no ens ho havíem plantejat quina Europa volíem, simplement preguntàvem i dèiem no, nosaltres volem més Europa o una Europa federal, però una Europa federal volia dir coses diferents per gent diferent. I això és una mica el que passa amb el federalisme europeu avui. Jo quan m'imagino un federalisme europeu, jo m'imagino, no sé, coneixeu una mica el Sacre Imperi Germànic, una cosa molt federalista en què cadascú té autonomia per actuar, per tenir competència fiscal, per tenir una sèrie de pràctiques diferents i a l'hora de formar part d'un conjunt en què, doncs, com que sí que és veritat que tenim economies d'escala i per tant val la pena tenir un exèrcit europeu, si algun dia podem tenir, o una política exterior comuna, o una política de canvi climàtic comuna, o un mercat únic, doncs tot això val la pena i ho tenim a nivell europeu, però conservant un poder polític lligat al territori. Perquè molt sovint el que explicava abans en Guillem, el que passa és que molta gent, quan escolta federalisme europeu, diu ens volen prendre el poder. El poder se'n va d'aquí prop, on tinc el polític al que jo puc votar i decidir què hem de fer, i se l'emporten allà a Brussel·les o allà a Berlín o allà on sigui, i ja no pintaré res. I ja no pintaré res perquè estan molt lluny de mi, viuen a una torre d'ivori i no són conscients de quins són els problemes reals que tenim aquí. I això passa en molts països, de formes diferents, i és un dels problemes que tenim, perquè avui quan jo escolto els federalistes europeus, com ara en Guy Verhofstadt, diu el problema és el nacionalisme, i fica el mateix calaix, el procés català gairebé que la Marine Le Pen, com qui diu. Clar, això és un error, perquè sense Catalunya, sense llocs com Catalunya, un possible estat petit, pròsper, obert al món, amb voluntat d'integració, que entén que necessita la Unió Europea perquè amb la Unió Europea tenim un paraigua de 500 milions d'habitants amb qui podem competir o estar a la mateixa lliga que la Xina o la Índia, doncs, clar, aquí ens estem confonent, no? Ens estem confonent. I veig que hi ha una certa confusió sobre què és el federalisme europeu per part dels mateixos federalistes europeus. Perquè a mi em preocupa que, quan diuen federalisme europeu, volen dir centralisme europeu. Perquè a mi em preocupa que quan parlem de federalisme estiguem parlant d'imposar les mateixes polítiques a tothom, que és un error. Perquè jo considero que han sigut un error els rescats. Perquè quan tu des de Brussel·les has d'imposar o has de proposar una sèrie de polítiques a tothom, t'acabes creant problemes. Perquè el que acaba donant la sensació és que això no és una unió política, sinó és una unió d'interferència, en què algú interfereix en els teus afers polítics, al qual no saps qui ha votat. Perquè aquest és el gran problema de fons. No podem seguir donant poders a Europa si abans no triem qui ha de liderar Europa, ho torno a repetir. Perquè si no aquí podem parlar molt sobre si necessitem polítiques de demanda o si necessitem polítiques d'austeritat
o si hem d'imposar o no imposar mesures democràtiques, si hem de tenir exèrcit o no hem de tenir exèrcit, si hem de tenir política exterior o no hem de tenir política exterior. Però, si no podem decidir qui lidera Europa, per què ho volem, això? I aquesta és la gran pregunta que per mi s'ha de fer el federalisme europeu. Si no podem decidir qui lidera Europa i per fer què, i no podem influir-hi, la gent fugirà. La gent votarà en contra de tot plegat. I ja ho estan començant a fer. I llavors no hi haurà ni l'Europa del Jordi, ni l'Europa del Guillem, ni la meva Europa, ni la del Martí, ni la vostra. No hi haurà cap d'Europa. S'acabarà la Unió Europea. Perquè, senzillament, les urnes acabaran amb la Unió Europea. I aquest és el gran, per mi, el gran punt, no? Aquella cosa, aquella certesa que hi ha al centre de tot plegat. Jo no vull entrar ja si necessitem o no necessitem exèrcit europeu o si Catalunya hauria de tenir. Jo crec que en necessitem l'exèrcit europeu i si no n'hi ha, a Catalunya necessitem exèrcit també si som un país independent. Però això són preguntes que van més enllà d'allò que vivim avui. Perquè és impossible tenir un exèrcit europeu amb un senyor que és triat a dit com en Juncker, amb un senyor que no és capaç d'aplicar les normes europees a tothom de la mateixa manera. Què passa? Abans en Jordi comentava, van sancionar Espanya i es van equivocar. Volien sancionar Espanya i no sé si es van equivocar, bueno, és igual. La qüestió és, per què no han sancionat a França? Anem al centre del problema. Per què no han sancionat a França si fa 6 anys que vulneren les normes? I quan li pregunten al senyor Juncker diu, no home, és que és França. Què vol dir que és França? I jo sóc Espanya i l'altre és Portugal i l'altre és Alemanya. Què vol dir que vostè és França? Què vol dir que vostè és França? No? És que clar, aquí al final aquest és el problema de França i la França, no? Aquest és el problema de fons. Llavors en Guillem comentava, és que la Unió Europea interfereix amb Polònia, Hongria. El problema no és que la Unió Europea li vagi dir a Hongria, senyors, vostès han fet una norma, una nova llei en què vulnera la pluralitat mediàtica i política i estan restringint llibertats. Això no és un problema, això és una virtut, està molt bé que Europa ho faci. El problema a Europa és que no faci el mateix a Espanya. El problema a Europa és que critiqui a Polònia per polititzar el Tribunal Constitucional i quedi callada davant de l'estat espanyol. El problema a Europa és que un senyor com en González Pons, que és portador del PP espanyol al Parlament Europeu, es permeti dir, fa 2 dies, al Parlament Europeu, dir en Rumanía hay Estado de Derecho, pero la ley se impone a la democracia i esto es una vergüenza. Home, què vol dir això, senyor? Si és el que vostès fan amb els catalans. Perdona, m'ho dir més maco, Aleix. Va dir, la llei no pot ser un cavall de Troia contra la democràcia. Per la qual cosa li hauríem de donar la Creu de Sant Jordi. Exacte. En Jordi té cervell acadèmic i se'n recordava millor. Però és que en González Pons no és el primer cop que ho fa, això. Amb tot el cinisme del món, parlant en representació dels grans europeistes i federalistes europeus, parla de Polònia i diu Polonia no puede girar la espalda a Europa. Diu, porque toda Europa estaba con Polonia en el año 39. Què vol dir això? Què vol dir, senyor González Pons? Si vostè és del PP, que és un partit que no ha condemnat el franquisme. Què vol dir això? Com s'atreveix a donar-li lliçons amb el senyor de Polònia? Si a més, donar-li lliçons sobre la politització del Tribunal Constitucional, que vostès ho fan allò 3 cops per setmana i per diversió. Per diversió. És que clar, què vol dir això? I aquesta Europa de dobles estàndards, això és el que està matant a Europa. I com podem proposar un federalisme europeu si amb la poca Europa que ja tenim no som capaços d'aplicar-la d'una manera més o menys sensata? I si no la podem aplicar a tothom igual, doncs llavors fem 2 nivells d'Europa. Fem una Europa més política i una Europa més comercial. Però si no podem seguir, perquè el que no pot ser és que hi hagi aquest cinisme des de les instàncies més altes de la Unió, perquè això és el que trenca Europa, perquè la gent ho escolta i diu, escolta, això que estan dient aquests senyors, això no s'aplica a l'hora de la veritat. Això no s'aplica. No, i per tant... Podem replicar-ho, Martí? Sí, després. 10 segons? Exacte. Ja hem acabat? Sí. Bueno, i això, al final, el que vull dir és que el gran enemic de la integració europea i del federalisme europeu molt sovint són tots aquests governants que culpen Europa de tot i que després tampoc la defensen. Rajoy, Zapatero, però altres països, Renzi, Hollande, al final són més perillosos ells que no pas el Nigel Farage de torn, que al final ve a rematar la pilota. I això és la fi. Deixa'm fer-li una petita rèplica. 3 minuts de rèpliques per part de cada ponent. Ara sí que serem una mica més estrictes amb el timing.
No, la rèplica seria... A veure, el senyor Trump les diu ben grosses i ningú està plantejant la desaparició dels Estats Units d'Amèrica. Aleshores, aquí el que un senyor o altre pugui dir bestieses, crec que no l'hem de portar a fer sinònim de la desaparició de la Unió Europea, que és el que li dona feblesa. Durant la crisi econòmica fortíssima que va tenir Califòrnia, que va haver d'emetre la seva pròpia moneda, o que va tenir Detroit, ningú va pensar que havien de sortir del dòlar i dels Estats Units, mentre que aquí, quan Grècia tenia un problema, el primer que es parlava és si havia de sortir de l'euro de la Unió Europea. És a dir, a veure, tenim un constructe, aquest constructe l'hem de canviar, l'hem de modificar, el que no podem estar plantejant allò constantment de dir, bueno, com que el senyor Juncker, òbviament, que posin amb un senyor enginyer fiscal a presidir la Unió Europea, home, no és precisament un bon símptoma. Que posin de responsable del clima el senyor Cañete no és un bon símptoma, i així podríem tenir un reguitzell complet de la Comissió Europea que tenim actualment. I per descomptat, una de les coses que és necessària, com proposava l'Aleix, en aquí estem totalment d'acord, és que triem nosaltres a qui ha de ser l'Obama de la Unió Europea, i que aquest no es vegi obligat a haver de nomenar com a comissaris els que els hi diguin als estats, sinó que pugui formar el seu propi govern. Per lo bo o per lo dolent, i el servei, l'exemple de Trump en torna de nou en el cap. Per tant, a veure, jo crec que hem de separar una cosa, els moviments polítics que hi ha o els partits polítics que hi ha en determinats moments, això depèn de qui els ha votat i qui els ha votat en els diversos països, del que és aquest constructe, que segueixo pensant que el necessitem, que difícilment el moviment sobiranista català hauria nascut amb la força que ha nascut sense l'existència de la Unió Europea, per diverses raons, perquè els nostres fluxos comercials tenien una dependència del mercat espanyol brutal, perquè el complex vosaltres ja no el reconeixeu, no el teniu, esteu alliberat d'aquests. Però si sabéssiu el complex que teníem nosaltres, el de la meva generació, quan creuàvem la frontera, aquest ja no el teniu, és a dir, vosaltres ja sou europeus, però nosaltres no ho érem. Per tant, Europa està absolutament, diguem-ne, la tenim en vena, encara que no en siguem conscients, o determinades llibertats a les que ja estem acostumats i que no les tenim. Nosaltres saltàvem, a veure, jo als 20 anys em guanyava la vida, vaig muntar una empresa, vaig demanar que el meu pare renunciés a la pàtria potestat perquè fins als 21 anys llavors no podies muntar una empresa, i em guanyava molt bé la vida fent la guia incògnita de Perpinyà, que volia dir donar-li a la gent que anava a veure pel·lícules porno a Perpinyà, donar-li una guia. Jo vivia d'això, us imagineu de quin país estic descrivint? Això era aquest país, i de passada em comprava uns levis pels quals calia creuar la frontera, perquè aquí només hi havia lois. Per tant, Europa la tenim, no ens la podem replantejar, l'hem de reconstruir. Certament des de Catalunya tenim ara l'ocasió de fer aquest balanç de competències, és a dir, quina Europa volem. L'amenaça de que si sortíssim d'Espanya sortirien de la Unió Europea, jo crec que aquesta ja no fa tremolar ningú ni ens hauria de fer tremolar. Malgrat això, necessitem institucions a nivell superior per determinats riscos pels quals al nivell local no podem fer-li front. Però alhora hem de fer front a aquests reptes locals, i aquí en tenim molts. Per exemple, l'eficiència d'un determinat sistema, que és una característica sistèmica, en depèn del nivell local. I aquí no li hem prestat moltes vegades prou atenció. I si és cert que la nostra productivitat país és lleugerament vora un 10% superior que de la resta de l'Estat, també és cert que és un 15% inferior de Pirineus amunt, i per tant que tenim molta feina a fer. I aquesta, òbviament, és tota local, i aquí és on hem de tenir subsidiarietat, autonomia, i triar bé els polítics que han de gestionar, polítics i la societat civil, perquè els polítics al final fan una petita part i la gran part la fem finalment tots nosaltres. M'agradaria dir que estic d'acord amb això de que s'ha d'escollir, per dir així, és un Obama d'Europa, però crec que el simple fet d'escollir-lo no solucionaria res per un motiu, i és que s'hauria d'estructurar una accountability, un rendiment de comptes suficient per poder fiscalitzar les pròpies institucions. Perquè a vegades és com... Sí, un model presidencialista és vàlid, però ha d'haver-hi un rendiment de comptes perquè la societat pugui fiscalitzar els seus dirigents. I el problema és que quan s'ha demanat o quan la gent busca responsables a Europa, no sap perquè acudir els generalitza, i és com anem a atacar a bulto, s'atacar a bulto completament. Que el senyor González Pons digués que Polònia l'any 39 va necessitar tenir Europa darrere, només dic que l'únic país que va aguantar ferm va ser Regne Unit, i Regne Unit està marxant. O sigui, això sembla que el González Pons no ho sàpiga, perquè França l'any 40 va ser invadida i el Regne Unit va aguantar gairebé un any en solitari, perquè els Estats Units no sabien bé a què jugar. Crec que Europa sap valer-se-la per si mateix. Ha donat exemple que quan s'ha trobat en situacions on ha calgut lluitar colze a colze ho ha fet.
I crec que el problema que hi ha hagut ara és que falta rendiment de comptes. O sigui, se li està donant uns arguments molt fàcils a l'extrema dreta o a l'extrema esquerra contra la Unió Europea, perquè quan diuen, no, qui és el responsable de que surti algú i digui no, és que Francia és Francia, la hemos de perdonar, o Francia no puede caer porque es Francia. I Grècia, bueno, està allí. Aleshores, clar, quan tenim aquest problema és que no hi ha un rendiment de comptes estructural per poder dir, no, és que el responsable és aquesta persona. I llavors sí que és possible canalitzar aquest antieuropeisme cap a una persona i la Unió Europea no ens entullaria. Perquè sabríem qui és el responsable, sabries qui firma el document, sabries qui ha sigut la persona que ha autoritzat, sabries qui és la que ha comportat aquesta mala acció. Però en canvi no hi és aquest mecanisme. O sigui, la falta de comptabilitat, inclús posant un Obama, sí, molt bé, tindríem davant una persona que seria la responsable, però és possible que tal com va d'això poguéssim caure en una espècie de despotisme il·lustrat perquè tindríem la persona, tindríem una cort i la gent, quan intentaria apel·lar, no sabria qui apel·lar per anar en contra del monarca. O sigui, llavors crec que amb això sí que sincerament ens hem d'assemblar molt al Regne Unit i és que hem de saber qui són els nostres responsables en aquest aspecte. És a dir, nosaltres cedim una sèrie de coneixements a uns representants, aquests representants se suposa que s'escollim perquè gestionaran millor que nosaltres determinades coses i aquests escolliran uns representants, etc., fins que arriben al Parlament Europeu. I això, aquests escolliran o directament escollir a un president o a una persona encarregada o una junta, un òrgan col·legiat per poder decidir les decisions. Però si no es dones els mecanismes per poder fer el rendiment de comptes, pots posar davant una persona que sigui molt coneguda, que sigui d'això, que signi tots els documents, perquè aquesta persona es pot blindar constitucionalment, com passa amb el rei d'Espanya, i és que el rei d'Espanya no és responsable de res, constitucionalment. Pot fer qualsevol cosa però no és responsable. Llavors crec que és un gran projecte i tenim una sort, i és que a Catalunya l'antieuropeisme no és que no existeixi, és que la gent ja el troba inclús incòmode i trobo que és una sort que tenim. No, tenim la CUP. No, o sigui, no, però vull dir, la força política té altres moviments similars, a Catalunya és menor. Llavors trobo que aquesta falta de ganes de voler reformar, de fer-la en si mateix més gran, més cohesionada i més unida, és una sort que no tenen altres països i crec que això és un plus que ens donen la nostra d'això, ja m'està sancionant, sembla la troika, i aleshores trobo que podem agafar una Europa federal, uns Estats Units d'Europa, un sacre imperi romà-germànic europeu, si hi ha rendiment de comptes, perquè és el que hi havia el sacre imperi romà-germànic. El senyor d'Essen podia anar al seu representant i dir-li, senyor representant d'Essen davant de les Corts o davant de la Dieta, em pot representar bé? I si no representa bé, fotíem fora. Jo trobo que aquest mecanisme és el que falta. Sí, jo faré dos comentaris, un sobre el tema democràtic i un altre sobre els Estats Units versus Europa. Sobre el tema democràtic, bé, tenim un problema de fons, tenim les institucions, tenim la Comissió Europea i tenim el Parlament Europeu, però molt sovint els estats i els partits de govern dels estats les perverteixen a voluntat. Així, què vol dir això? Que tenim el rescat de Xipre, per exemple, i ve en Dijsselbloem, que és el president de l'Eurogrup, el qual va rotant de Guindos, per cert, malgrat que és d'un estat petit, i bé, i se li pregunta, escolta, senyor Dijsselbloem, vostè va crear pànic perquè va dir a la premsa que els dipositants haurien de pagar i això va crear un corralito i ha agreujat encara més la crisi i el senyor Dijsselbloem contesta no penso contestar, respondré només al Parlament holandès. Clar, això ha passat al Parlament Europeu fa 2 o 3 anys. El problema que tenim és que els partits de govern dels estats boicotegen que el Parlament Europeu pugui decidir realment sobre molts temes. Al Parlament Europeu no hem pogut votar de manera vinculant sobre l'acord de refugiats amb Turquia, ni sobre l'acord amb Anglaterra pel Brexit, ni sobre cap rescat ni de Grècia, ni d'Espanya, ni de Portugal, ni tan sols influir-hi en les condicions. Llavors, clar, aquí hi ha un problema de fons, que és que els estats estan boicotejant la Unió Europea. I si no donem poder al Parlament Europeu, votant formacions europeistes que s'ho creguin de veritat i que no facin europeisme retòric, com molt sovint ens trobem en PP, PSOE i altres formacions d'altres països, el que ens trobem és que els estats estan pervertint des de dintre les institucions, degradant-les i al final alimentant l'euroscepticisme perquè la gent diu, escolta, si aquestes institucions que tenim no funcionen, doncs escolta, porta ja Déu que com a mínim aquí sí que puc decidir qui governa el meu país. I això és un problema de fons. I si no el resolem i no el resolem aviat, això acabarà podrint la Unió. Perquè a mi m'ho pregunten molt sovint, em diuen, escolta, com heu permès això del rescat de Grècia? Jo, clar, jo sempre els miro i dic, no, si jo el rescat de Grècia, si no l'hem vist ni passar,
si hem tardat 6 anys en fer el primer debat sobre Grècia. El primer debat, si no hem decidit cap condició, i ja us he dit que estic en contra dels rescats, però clar, és que si n'hi ha d'haver, almenys les condicions que les marqui el Parlament Europeu, o hi ajudi, no? Que és una institució democràticament triada per tots els ciutadans europeus. Doncs això són coses que falten i que d'alguna manera està danyant el cor de la Unió, perquè jo crec que part del Brexit s'explica també per aquest dèficit democràtic que té la Unió avui. I és la Unió que tenim, no n'hi haurà cap altra. Perquè jo també penso això, jo quan escolto un Varoufakis que diu, bueno, ara la Unió Europea la desballestem i cap problema perquè en farem una nova. Clar, Varoufakis, home, de les grans idees, vull dir, ja sabem què va passar a Grècia. Jo em poso la mà a la cartera perquè penso, ostres, aquest senyor ara es vol carregar això i diu que faran no sé quina gran idea. Hosti, cuidado. No, cuidado, perquè això és el que tenim i ho hem de millorar al màxim possible, però és que no tenim res més. Llavors, sobre Estats Units i Europa, jo vull dir una cosa, que és que als Estats Units no hi ha rescats. Als Estats Units, el pacte fiscal de pressupost a dèficit zero que s'ha fet aquí a Europa l'any 2011, allà es va fer en 1840. O sigui, 170 anys abans. Ho dic perquè als Estats Units no rescata cap estat. I això està bé perquè implica que el tram no s'haurà de posar en quines polítiques fa l'estat de Mississippi o l'estat de Califòrnia. I això és important, perquè això jo crec que és un dels problemes que hem tingut a Europa, perquè ha creat grans tensions entre els diferents estats, perquè si a Grècia no tenen cadastre, no saben quins edificis són públics i quins no han informatitzat l'administració pública i ni tan sols saben quanta gent està cobrant la pensió, clar, això no ens hem de posar pas nosaltres, al final. O sí, però amb normes que apliquin ells mateixos, perquè si no ens acabem trobant en situacions kafkianes absolutament, com hem viscut els darrers anys, en què hem abocat a Grècia 350.000 milions d'euros, en part d'ells per rescatar bancs d'altres països, en part per repagar deute d'abans, i que al final no hem aconseguit cap resultat que sigui tangible. Així que el federalisme europeu sí, però hem de trobar els federalistes. Bé, després en el tercer bloc, si alguna rèplica més es pot incloure en la intervenció. En aquest tercer bloc m'agradaria que parléssiu del paper d'Alemanya en un context on sembla que Merkel haurà d'aturar l'euroscepticisme intern de l'AfD i rendir comptes al Bundestag, a més de la jurisprudència del Tribunal Constitucional alemany, mentre sembla que el Sud segueix reclamant eurobons, mutualització del deute, gresca fiscal i flexibilitat a l'estabilitat pressupostària. Llavors m'agradaria, des de Catalunya i d'Espanya s'ha criticat molt el paper d'Alemanya, alguns asseguren però que de fet Alemanya es troba impotent per imposar els seus punts de vista. Alice, si vols començar, 5 minuts. Sí, home. Dones un segon? Sí. Com vulguis, si no comença. Si no comença, sí, comença les rèpliques. No he fet cap vegada. Sí. Vale? Puc enllaço aquesta, molt d'acord amb el Guillem, bastant d'acord amb l'Aleix, que ens hem discutit moltíssim al Parlament Europeu aquest període, però amb amistat des de la convicció d'ambdós que jo tinc raó i ell no, i per tant això ho ha facilitat enormement. Dues coses. Veritablement, els estats jo crec que han periclitat, és a dir, han fet ja el seu termini històric. En el seu dia, doncs, aquesta instància superior que jo deia abans, es podia dir Espanya o es podia dir França, avui en dia no ho són. I aquí, veritablement, tenim un problema, que estan impedint la Unió Europea perquè saben que això és un suïcidi. Si s'avança en la construcció de la Unió Europea, més clar queda la seva irrellevància i, per tant, la cessió, és a dir, es troben presoners entre la reclamació de sobirania d'Escòcia, de Flandes, de Catalunya i la cessió de sobirania cap a la Unió Europea i per tant estan amb una resistència ahistòrica en el sentit de que no està en el que la història demana i el que la història portarà, és a dir, ha periclitat el seu rol però s'estan resistint realment com gats, en fi, panza arriba. En aquest sentit, recordar a Catalunya de la Segona Guerra Mundial en va ser pròleg. I això quan ho dic moltes vegades, i ostres, aquí estàs parlant, home, si tan lluny no tenim l'amenaça de la guerra, i de fet a les fronteres europees tenim gairebé guerra, Ucraïna, Crimea perquè la tenim mig habitada, la tenim que també és gairebé frontera, a Síria, per tant,
I no perquè Catalunya sigui l'hòstia, sinó perquè quan les coses, els ordres es descomponen, les coses es trenquen, allò estan pitjor cosides, i aquest és el cas de Catalunya, que no estava ben cosit, o el cas d'Escòcia, que tampoc estava ben cosit. Per tant, que hi ha un nou ordre que segurament és necessari i ha d'emergir, ha periclitat a l'ordre nascut a la Segona Guerra Mundial, que significava hegemonia americana mitjançant el Bretton Woods, i no acaba d'aparèixer aquest nou ordre que segurament haurà de ser multilateral, amb diversos pols, i no sol l'hegemonia ni americana ni xinesa, ni tampoc europea, i això ho hem de construir. No estic tan d'acord amb i aquest és l'element que hem discutit sobre els rescats, o a qui vàrem rescatar. Afortunadament ell ha sigut sincer, i molt bona part del rescat era per rescatar els bancs dels països creditors. Jo dic, sí, tan bona part com el 90%. És a dir, en realitat, els rescats es van fer perquè, si no, queia, no per solidaritat, com alguns diuen, no per amor als grecs, sinó perquè queia l'edifici sencer de la Unió Europea, perquè tots els deutes grecs eren crèdits bé francesos, bé alemanys. I cal felicitar Alemanya perquè s'hi va negar a mutualitzar el deute, però en canvi va mutualitzar el crèdit i va inventar una cosa que es diu l'ESM, el European Stability Mechanism, en el que va obligar a la resta de socis a compartir el seu risc que tenia en Grècia. Espanya no en tenia cap i de cop i volta entrar a l'ESM li va suposar 27.000 milions d'euros de risc país en Grècia. Per tant, va mutualitzar el crèdit d'una forma bastant astuta, i amb això entrem amb Alemanya. Varoufakis, que no l'estimes i que és, amic meu, em diverteixo i fa temps que ens coneixem, i va escriure un llibre que deia una proposta modesta per a Europa. I jo, era de les primeres vegades que parlava amb ell, al cap de 5 minuts em vaig preguntar, però això de modèstia, tu ben bé saps què significa? Perquè, en fi, jo crec que no té ni punyetera idea, per això va dir una modesta proposta que en realitat refeia la Unió Europea. No obstant això, en realitat, en el seu primer llibre, o el primer llibre més famós, que és el Minotaure Global, en realitat reivindica que a Alemanya li toca fer ara el rol que va fer Estats Units en l'època de Bretton Woods. És a dir, ha de passar a reciclar els seus superàvits, com va fer Estats Units. Sabeu tots, sou d'econòmiques, la majoria? Jo no. No, vale. Cap al final de la Segona Guerra Mundial, quan semblava que ja els aliats guanyarien, per cert, certament el Regne Unit ha salvat Europa 2 vegades, li ha salvat el cul amb les 2 guerres mundials, i alguns, com el mateix Fara, es diu, i aquesta és la tercera que us volem salvar d'aquest monstre que es diu la Unió Europea. Bueno, a vegades cal pensar, és a dir, el cert és que la història sí acredita que per 2 vegades ens ha salvat el cul, i que esperem que el toc d'atenció que representa el Brexit serveixi perquè la Unió Europea entengui que així no, és a dir, que així això pot ser un continu d'abandons, i insisteixo que per mi és una grandíssima pèrdua, i no penso, però, que pels britànics ho sigui. Suïssa, Noruega, és a dir, aquests països que parasitaven, que estaven al voltant de la Unió Europea, els hi ha anat molt millor que els països que estem dins. Per tant, jo crec que UK se'n sortirà molt bé. En canvi, la Unió Europea, jo estic segur que planyarem la seva absència durant molt de temps. Doncs això, què us anava això d'economistes? Keynes, cap al final de la Segona Guerra Mundial, disseny de Bretton Woods, i portava una proposta pel Fons Monetari Internacional. Ell era conscient, un petit excurso. Hi ha molta gent que critica l'euro i fa l'euro el culpable dels desequilibris comercials que després van convertir-se en desequilibris crèdits deutes i va partir al continent. Si avui mirem quins són els desequilibris mundials, els macrodesequilibris mundials, veurem que el campió del superàvit comercial en el món és la Unió Europea, a la vora de 400.000 milions d'euros, la qual cosa vol dir Alemanya, que per si sol és el primer del món, el segon és la Xina, és a dir, Alemanya sola, que és un 10%, un 1%, quin percentatge és de població respecte a la Xina? Són 80 milions respecte a 1.200. 8%. No arriba a l'1%, no? Supera la Xina, en tercer lloc em sembla que ja està Holanda, un país allò petit, però diguem-ne allò d'unido, i si mirem la cua, tenim el campió mundial del dèficit, Estats Units, i el següent, UK, i el tercer, Austràlia, curiós, l'àrea anglosaxona i la Commonwealth, amb un dèficit, i l'altre, vull dir que això explica també el Trump, i explica el Brexit, i explica algunes coses. No és cert que entrar en dèficit, és a dir, que el qui té superàvit et roba els llocs de treball, no és ben bé cert això, en realitat té un atur molt més alt a Europa que no pas als Estats Units, en realitat Espanya mai ha tingut tanta ocupació com quan teníem un dèficit exterior colossal, per tant això no és cert, però diguem-ne seria tema d'un altre debat. En tot cas, la proposta de Keynes que portava Bretton Woods és fem del Fons Monetari Internacional una cambra de compensació de dèficits i superàvits exteriors, i una cambra de compensació en la qual els superàvits tindran una penalització doble que el dèficit. I per què deia això? Pel següent. Diu, si el que volem corregir és el dèficit, haurem de sotmetre una austeritat que serà dolorosa pel país que l'aplica, però a més significarà una disminució de la demanda agregada i l'ocupació mundial.
Si per contra el que obliguem a reduir és els que té superàvit, això li exigirà un increment de la demanda interna que beneficiarà la demanda agregada i l'ocupació global. Per tant, per un motiu pur d'eficiència, qui té sentit que ha de fer l'esforç en una crisi de deute-crèdit, en una crisi de dèficit-superàvit, és qui té superàvit. Bé, això a Alemanya s'ha negat una altra i una altra vegada. També és cert que llavors els Estats Units no van voler implementar aquest mecanisme del Keynes, llavors eren ells els que tenien superàvit i deixa que amb aquest superàvit finançaré la meva hegemonia mundial, Pla Marshall, MacArthur, etc. Què li diu Varoufakis? Home, Alemanya fes el mateix, és a dir, fes-ho servir en bé de tots, encara que sigui el preu d'establir la teva hegemonia. I jo m'estimaria més que s'apliqués el mecanisme keynesià en comptes d'un surplus recycling mechanism. Jo estic a favor del surplus avoidance mechanism i per tant que Alemanya augmenti fortament la seva demanda agregada, per tant despegui, perdi competitivitat respecte a la perifèria, no ens obligui d'evolució interna a la perifèria i que puguem crear un ordre multilateral també dintre d'Europa i no pas una Europa germanitzada, perquè, home, això ja ho han intentat altres vegades en el passat i serà veritat que UK el que pretenia era treure'ns per tercera vegada del monstre alemany sobre nosaltres. Molt bé, gràcies. Ai, sí, bueno, com vulgueu, No, i tant. A veure, a mi sempre m'agrada escoltar en Jordi parlant d'Alemanya perquè hosti, és un plaer. Te n'adones que la culpa de la victòria del Trump és d'Alemanya, de les exportacions, i te n'adones de mil coses que si no mai veuries, no? A veure... Alemanya. Jo crec que Alemanya... és que les últimes afirmacions m'han deixat una mica descol·locat i llavors ara m'ha costat tornar-me a posar. Jo crec que la gran virtut d'Alemanya, que és una virtut que normalment no se'n parla però que és fonamental per entendre-la, és que Alemanya és el país que amb més veritat ha afrontat el seu passat. És a dir, tu vas a Berlín i el que et trobes no és una oda a la grandesa d'Alemanya, lo guais, lo bons, lo fantàstics que són. No, trobes un monument a l'Holocaust. Trobes el Museu dels Jueus. Et trobes les ferides del mur de Berlín. Et trobes les ferides del seu passat que afronten amb la màxima veritat possible. Segurament és gairebé l'únic país del món que ho ha fet, però s'ho explica també perquè quan arriba una crisi econòmica són capaços de reformar-se, perquè tenen la capacitat de mirar-se al mirall i dir això no funciona, cosa que el senyor Varoufakis no fa, perquè jo em vaig llegir aquest llibre també, el del Global Minotaur, i jo vaig quedar flipadíssim, perquè deia arreglarem Grècia fent que Alemanya gasti més i perdi competitivitat. Clar, no parlava de cap errada estructural de Grècia, l'estat grec funcionava fantàsticament, l'únic problema és que Alemanya exporta massa. Home, no ho sé, i a mi em fa la sensació que la cosa no va per aquí. Però no hi ha ni una menció en el discurs del senyor Varoufakis, ni una a errades estructurals de no tenim una administració política que funcioni, tenim un sistema polític clientelar i corrupte que ho contamina tot, no tenim infraestructures pensades en cost-benefici, no tenim un cert federalisme fiscal, tot això no en parla el senyor Varoufakis, només parla d'Alemanya. Clar, si hem d'anar a Alemanya i dir-los, mira, senyors alemanys, el que farem serà el següent, serà fantàstic. Europa Unida, ara ho veureu. Mireu, tots els refugiats us els quedeu vosaltres. Sí? Vosaltres perdreu competitivitat i fareu menys exportacions. I a més, ens fareu transferències milionàries per fer infraestructures a la resta d'Europa. I, a més d'això, garantireu el deute que fem nosaltres, amb els nostres governs, amb les nostres prioritats, i els pagareu vosaltres. Clar, a veure, el PAC no seria atractiu, no?, diguéssim. Vull dir, si s'han de quedar els refugiats... Si s'han de quedar els refugiats... Si s'han de quedar els refugiats, han de pagar la festa, han de garantir-nos el deute, i a més han de perdre exportacions, clar, quin negoci. Vull dir, és que m'ho miro i la veritat no conec ni un alemany que pugui estar disposat a donar suport a quelcom així. Però vaja, ja anirem avançant. Escolta, explicava això de que Alemanya és el país que amb més veritat s'ha afrontat el seu passat. I això ho podeu veure, tots vosaltres heu anat a París i a Berlín. Tots vosaltres, oi que heu anat a París i Berlín, gairebé tots? Si aneu a París, veieu alguna traça d'alguna cosa que hagin fet malament els francesos? Alguna vegada a la vida? No, han guanyat totes les batalles segons ells. Són un país que és l'hòstia, funciona molt bé, han integrat tothom que és fantàstic.
el país més solidari, més equitatiu, més legalité, fraternité, no ho sé, vull dir, clar, és que... I després resulta que l'última batalla que van guanyar va ser el 1806 o 7, que les dues guerres mundials diuen que les van guanyar, i les van guanyar perquè hi havia la Gran Bretanya i els Estats Units, perquè si no em sembla que allò parlarien tots alemany ja, aquestes alçades. Reformes econòmiques, bueno, fa 45 anys que no quadren un pressupost, 45 anys. En realitat, el 3% de dèficit s'ho van inventar ells per tapar un dèficit que van tenir l'any 80, perquè gastaven més de 100.000 milions de francs, no sé quants diners eren, i van dir, hosti, són molts diners, com li explicarem a la premsa això? I van dir, ja està, ho posarem en forma de tant per cent. És menys del 3% i, per tant, cap problema. Això és França. I això és un problema de fons que té avui la Unió. Aquesta dicotomia entre França i Alemanya. I parlo d'Alemanya més perquè si Alemanya ha pogut acollir 1 milió de refugiats és perquè se'n recorda que al final de la Guerra Mundial, i això no ho explica cap pel·lícula a Hollywood, 13 milions d'alemanys ètnics que vivien a Hongria, a Lituània, a Letònia, a Romania, a Eslovàquia, van haver de fugir i van haver d'anar com a refugiats a Alemanya i van morir més d'1 milió de persones pel camí. I d'això ells se'n recorden. I se'n recorden del que significava tenir l'Alemanya de l'Est, que la gent fugia en massa cap a l'oest perquè el sistema comunista no funcionava. I per això han tingut aquesta reacció. I és una reacció que trobo que sovint és poc reconeguda, perquè ens hem passat 6 anys blasmant la Merkel com la culpable de tots els mals i ara resulta que és l'únic garant de la democràcia liberal al món. Llavors jo m'he perdut. Hi ha alguna cosa que m'he perdut. No? Jo tinc la sensació, a vegades, en segons quins discursos, i no parlo tu, Jordi... No, però jo la segueixo criticant. No, però la segueixo criticant i a més jo sé que tu reconeixes, però hi ha vegades que jo m'agradaria escoltar gent del món d'iniciativa o dels comuns, que s'han passat parlant de la Merkel com a gran problema i ara resulta que és l'última esperança que té Europa. I per què és l'última esperança? Perquè és l'únic lloc on tenen memòria, perquè és l'únic lloc on han afrontat el seu passat. Per què a França estan votant a Marine Le Pen totes les franges d'edat excepte els jubilats? Per què els jubilats no volen votar a Marine Le Pen? Perquè se'n recorden. Perquè recorden aquella Europa que hi havia, que va poder ser i que per sort no hem tingut. I per què els joves de França estan disposats a votar a Marine Le Pen amb tanta alegria? Perquè no hi ha memòria històrica. I aquesta és la grandesa d'Alemanya. I és una pena, deixa'm acabar, Martí, amb una cosa només, a vegades parlem de reformes econòmiques que Alemanya exporta. Sempre dic una cosa, Alemanya encara té massa complexa per haver perdut la Segona Guerra Mundial, perquè si no en tingués, exportaria el millor que té Alemanya, que és el federalisme. Perquè el federalisme alemany, que és el verdader federalisme, és un federalisme fiscal, perquè cada lander té la seva hisenda. És un federalisme d'infraestructures, perquè les infraestructures estan pensades pensant en el territori i no en consideracions polítiques de la capital. És un federalisme bancari, perquè cada territori té el seu petit sistema bancari, té les seves caixes d'estalvis locals i regionals. És un federalisme empresarial, perquè si mireu les 10 primeres empreses d'Alemanya, no n'hi ha ni una situada a Berlín. I aquesta és la millor Alemanya. Aquesta és l'Alemanya que ha d'exportar-se a si mateixa a Europa. I és una pena perquè Alemanya, que té aquesta memòria del seu passat, encara ha de fer un últim pas, de tenir una mica d'orgull i de dir, el millor que tenim no és la reforma al mercat laboral, la Hartz. Està bé, però no és el millor. El millor que tenim és aquest sistema de portar l'economia a prop del territori, de permetre que hi hagi prosperitat, que la gent no hagi de marxar de les seves ciutats, dels seus pobles, i poder tenir, si vosaltres viatgeu a Alemanya, trobareu 15-20 ciutats amb universitat, amb empreses, amb inversió, amb vida. Si això anem a llocs de França avui, veureu la decadència del sistema centralista, extractiu de París, que arruïnarà França i que és el contraexemple d'Europa. Alemanya exemple, França el que no hem de fer. I així acabo. Hi ha una compareixença que s'hauria de recuperar, que és quan en el cas de Grècia li pregunten i vostès com és que tenen un mal sistema fiscal, diuen no, és que estem recaptant impostos a través del llistín telefònic i de les companyies elèctriques, perquè l'Estat no té infraestructura fiscal en aquest tema. De fet, cal dir una cosa més amb Grècia, és que quan Grècia es va declarar independent hi havia més soldats de fora que no pas independentistes grecs, perquè interessava que Grècia fos independent. Llavors,
Sí que és cert que França no és l'exemple a seguir, perquè França sí que és cert que sempre s'ha emmirallat molt a si mateixa. O sigui, és un país que quan s'estava construint a Europa, inclús soc un ferm defensor de l'atlantisme, quan estava intentant cooperar una espècie de mar comú atlàntic, França va dir no, a mi això no m'agrada, vaig a la meva. I França es va quedar sola. I durant molt de temps va fer una política de sede vacante al Consell de Seguretat i de Gaulle no anava, ni cap representant francès anava en senyal de protesta. Llavors crec que això s'ha fet França que tingui tan poca autocrítica en algunes coses. És a dir, el centralisme francès no funciona, és cert. De fet, hi ha un acudit, parlant abans de guerres d'això, que diu un tanc francès té 5 marxes, una cap endavant i 4 cap enrere. Aleshores, crec que aquest és el model que inclús apliquen a la part política. És a dir, fan un pas endavant i de la volta puja una Marine Le Pen i et fa 4 passos enrere. I crec que en el cas alemany, si algú ha tingut a Alemanya, a part de tenir molta paciència amb determinats socis, sí que és cert que, per exemple, quan Alemanya ha intentat aplicar uns fons o unes ajudes bilaterals en països com Romania, en països com Bulgària o en altres països, inclús com Croàcia, sí que és cert que li ha posat unes exigències sobre la taula i els països han estat disposats a acceptar-les. De fet, en el cas de Romania, per exemple, té un problema estructural molt greu, i és que Bucarest havia de ser el París de l'Est. La idea de Ceausescu era que havia de ser el país de l'Est, i de fet Bucarest està molt desenvolupada, i mires el país i és totalment agrari, i és totalment agrícola. O sigui, crec que el model francès, i els països que han copiat el model francès, Espanya, Bulgària, Romania, Grècia en part, Polònia no, Polònia ha copiat el model alemany i sí que és cert que per la seva història té una repartició de poders molt important. Però en canvi hi ha altres països que no, que han patit un centralisme, Bielorússia mateix, ha patit un centralisme tan fort que ha sigut el que ha ofegat el país. I és veritat que això sempre s'ha de contemplar, i és que aquesta idea de centralisme ofega els països, depèn de quines siguin les seves característiques. El model alemany, i ara seria una miqueta frívol, però el fet que estigués dividida o partida forçosament va provocar que tothom s'hagués d'espavilar, tant la banda oriental, perquè no volia dependre tant de la Unió Soviètica en algunes coses, com la banda occidental per espavilar-se infraestructuralment. Perquè això sí que és cert, o sigui, quan Alemanya es parteix, la República Federal Alemanya estava dividida en 3 administracions diferents, una francesa, una anglesa i una nord-americana. I la banda oriental només hi havia la d'això soviètica. No, sí que és cert que el principal aeroport d'Alemanya, si no recordo malament, és Frankfurt. I després ve Múnich. No és Berlín. El principal eix alemany és Ruhr, Rin, i arriba fins a Suïssa i fins a Itàlia. No és l'eix que passa per Berlín, perquè si vas de Berlín cap al Bàltic et trobes la Pomerània, que és una regió completament agrícola. I si tires cap al sud et trobes Saxònia-Anhalt, que és Dresden, que sí, té una indústria, però aquesta indústria no es va saber modernitzar, perquè estava la RDA, i és una indústria que es va desplaçar al final cap a la República Federal Alemanya quan es van unificar, o sigui, tot el que és la banda més ducant a Frankfurt, etc. I les principals empreses alemanyes troben més rendible pujar-se a Frankfurt que no per a Berlín perquè tenen millors infraestructures a Frankfurt que a Berlín, tot i que Berlín sigui la capital. Inclús la pròpia capital alemanya de la República Federal va ser Bonn. No va ser Berlín, va ser Bonn. I l'eix Frankfurt-Bonn amb determinades coses va ser molt bo. Però sí que és cert que l'esperit d'Alemanya d'ajuntar-se i tot ser diferents, perquè recordem que a Alemanya hi ha protestants, hi ha catòlics, hi ha catòlics que tenen més cap al jansenisme, cap a les teories de Sant Agustí, hi ha catòlics que tenen més cap als jesuïtes, i en si mateixos no es traguen amb algunes coses. Llavors, clar, trobes determinants aspectes que sí que és cert que, com deia, això m'agrada molt, Metternich en Itàlia és una expressió geogràfica i no passa d'aquí, perquè és un país forçat amb algunes coses. En el cas d'Alemanya no ha sigut forçat. No és tot i haver el sentiment prussià, els bavaresos han sigut mantenint la seva pròpia autonomia. És l'estat lliure de Baviera. Tots els lànders han sigut mantenint la seva pròpia tradició. Si Alemanya té tantes universitats, no és perquè hi hagi una política pública alemana, és perquè ja les tenien quan eren estats independents que es van decidir associar i unificar per crear un estat federal. Aleshores, en determinats aspectes sí que s'han de contemplar. Alemanya sí que és cert que és un model a seguir, però també és veritat que hem de saber comportar-nos com a alemanys en determinats aspectes, perquè és com el que diuen d'Espanya, no? Espanya és una França que ha copiat malament. I en el cas de les bones relacions entre Espanya i Europa m'agrada molt recordar Felip V, i és que Felip V va dir els Pirineus han desaparegut, possiblement va ser el primer mas europeu espanyol. Aleshores, clar, en determinats aspectes sí que és cert que hem de copiar Alemanya, però també ens hem de comportar com a alemanys i hem d'autoexigir-nos el que s'autoexigeixen els alemanys. Ja està. Tres minuts de rellotge, Jordi, de rèplica, sisplau. Sí, a veure, no he pretès... estic molt d'acord. I també amb
amb l'Aleix, que en realitat estem dient el mateix, però diguem-ne jo mirat des de dos punts de vista. A veure, en realitat la guerra de successió a Catalunya també ja era entre austriacistes i borbònics, diguem-ne, i per tant, sens dubte estic al costat dels austriacistes i com a model m'estimo molt més el model federal que no passa el model centralitzat, jeràrquic, borbònic. No estava posant Alemanya com a exemple. Alemanya és un exemple per moltes coses, però té els seus límits. Qui té un superàvit per força ha de finançar el dèficit, per força, és matemàtic. Això preocupa molt a molts alemanys també, perquè un 9% de superàvit comercial significa una exportació de capital brutal, similar a la que van tenir quan durant la bombolla estaven prestant diners a Espanya i a Grècia. Per tant, hi ha qui està molt preocupat a qui estem prestant aquests diners i se'n podran tornar o no se'n podran tornar. Però representa més coses. Un superàvit comercial significa una dependència a la demanda exterior brutal. És a dir, que tu no ets capaç de sostenir la teva pròpia ocupació, sinó que és la demanda de tercers. I això et sotmet a tots els vaivens dels que puguin haver fora del món. Però encara hi ha una tercera. Tot superàvit... Tot superàvit forçosament necessita un dèficit simètric. Per tant, tothom no pot tenir superàvit. Quan Alemanya diu que tothom hauria de fer com nosaltres, i no, això és un impossible lògic. És a dir, tothom no pot tenir superàvit. Perquè un tingui superàvit, un altre n'ha de tenir dèficit. Acceptant, però, que la posició de tenir superàvit o la posició creditora és millor que la deutora, acceptant això, cal acceptar també que no cal per res, és a dir, el món tractat globalment no té ni superàvit ni dèficit i això no obsta per poder tenir estalvi, inversió i creixement. Per tant, no cal obsessionar-se perquè incorpora uns riscos interns molt forts. Per tant, malgrat que Alemanya té, òbviament, moltes virtuts com a país, i fora bo que ampliéssim i traslladéssim moltes d'aquestes, és a dir, que la Unió Europea pogués ser una mena de projecció eixamplada de la República Federal Alemanya, és a dir, allò, sense dir-se Alemanya, i que votéssim qui fos i qui sortís pogués ser un català com a president d'aquesta República Federal, però hem d'entendre que és tan bo per ells com dolent pels altres, i jo l'estic mirant des de la posició dels altres. Grècia, que és un país que m'estimo molt perquè hi vaig viure, i parlo grec, i allò és com la meva segona pàtria, i jo hi vaig viure l'any 83 i era un desastre descomunal, per descomptat, però tenia una pobresa digna i no estava endeutat. Òbviament va ser un disbarat que entrés en aquella Unió Europea, no van fer bé els deures, però home, aquí se'ls acudia prestar-li el diner que li van prestar, que no fan anàlisi de riscos, la gent que té diners, que no tenia inversions alternatives. Com tenen els nassos de ficar i de finançar? És el país, té més tancs Grècia que França i Alemanya junts. És una autèntica bestiesa, jo no la defensaré. Però diuen, un pobre país que estaven allà i que de cop i volta el conviden a un banquet i li deien, vols més diners? Vols més fragates? Ah, vale, doncs ja les pagaràs. Vols més tancs? Home, diguen allò, pobra gent, òbviament no estaven preparats. Ara no podem dir que ells són els únics que són culpables, perquè aquests errors que tenen avui ja els tenien llavors i en augmento. És el país més jove, l'estat independent més jove de la Unió Europea, malgrat que sigui la cuna de la democràcia. En realitat allò ha sigut terra de ningú i colònia de tothom durant moltíssims anys i ho segueix siguent. Per tant, era pobrissons. Certament se li ha de fer un memoràndum i certament se l'ha d'ajudar. El 40% del sòl agrari de Grècia està en mans de l'Església Ortodoxa. No ha tingut ni una amortització de Mendizábal. És a dir, és un país que té problemes i els altres socis no ho sabíem i els altres socis no havien de mirar i els altres socis li podien continuar deixant diners i dient allò que tinguessin més fragates i més tancs que ningú. Home, per tant, la responsabilitat no pot ser, no és només d'ell i és injust que li fem carregar, és com ara diem, hosti, és que no tracta bé els refugiats. Home, però escolti'm, però un país que està a la misèria amb un índex d'atur de nassos, amb un volum d'immigració fenomenal. En fi, d'Alemanya també cal saber, perquè les coses tenen números i comptes. És a dir, el Regne Unit, que ha votat el Brexit, en el període de la crisi, la seva població nadiva va créixer en 1,5 milió de persones i la seva població immigrada, principalment de Polònia, va créixer en 1,5 milió més. És a dir, la pressió demogràfica en 5 anys va ser 3 milions de persones més sobre aquella illa. En el cas d'Alemanya, durant el període de la crisi, va perdre 1 milió de persones de població nadiva perquè està en retrocés la seva piràmide poblacional. I 1 milió són els que van afegir, per tant no hi havia pressió demogràfica i tot i així Alternativa per Alemanya està pujant com l'escuma. Cal entendre quins són també els substractes de per què es prenen unes i unes altres decisions. Sempre estic en vermella. Vale, doncs això. Doncs última intervenció. Última intervenció i passem... Última intervenció i passem al torn de preguntes. Sí. Bé, seguint amb el tema grec, és evident
que no tot és culpa de Grècia. És evident que no hauria d'haver entrat a l'euro, però també és evident que mai han intentat reformar la seva relació amb l'Església Ortodoxa, per exemple, i no ho ha fet en Papandreou, ni el pare ni el fill, no ho ha fet en Samaràs i no ho ha fet en Tsipras. I és evident que quan hi ha un debat sobre quines condicions hi ha d'haver pel rescat, en Tsipras diu no penso tocar la despesa militar. I això també és evident. Llavors, hi ha moltes coses que és el que comentava abans. El problema de fons no és quines condicions imposem o no a Grècia. El problema de fons és haver rescatat Grècia. El problema de fons és aquest. I és una idea francesa, no Alemanya. Que llavors Alemanya, com que tenen un Parlament que funciona, a diferència del Parlament francès, imposen les condicions i el Parlament finlandès també, etc. Sí, clar. Però de qui és la idea de rescatar Grècia? Qui vol rescatar Grècia? França. És un model intervencionista, perquè és qui més tenia exposició al país i perquè Alemanya veia que si rescatàvem Grècia, rescataríem la resta. El que passa és que és un debat que Alemanya perd davant de França i davant de l'Obama i de l'FMI, perquè hi havia pressió de tothom per rescatar Grècia. I clar, llavors, a veure, la situació ha sigut complicada i tot això ja no sé per què ho estic dient, però acabant amb tot això, amb el tema d'Alemanya versus la resta, i aplicar les normes. Mira, us explicaré una història de fa poc que vaig viure. Ara, a la Unió Bancària, hi havia les normes per com s'han de rescatar els bancs. Normes creades contra el rescat de Bankia, perquè es van començar a parlar justament el mes després. Va rescatar Bankia i van dir, ostres, això que no torni a passar mai més perquè és una vergonya. I a partir d'ara el que farem serà que a nivell europeu els rescats primer paguin els creditors privats i llavors mirem si encara fan falta diners i ja en posarem de públics llavors. Però primer que paguin els creditors privats, que és el model de rescat alemany i nòrdic, perquè a Alemanya, no sé si ho sabeu, però han deixat caure bancs tan grans com Bankia i no ha passat res durant la crisi. Doncs, clar, això, que llavors arribi a la primera crisi a Itàlia i en Renzi digui no compliré les normes, clar, per un alemany o per un nòrdic, això és al·lucinant. Perquè si mira diuen, home, nois, si hem fet les noves normes perquè les complim tots, perquè llavors no hi hagi diner públic que augmenti el deute a l'hora de rescatar els bancs, que ha sigut la gran polèmica de la crisi, perquè llavors si cal posar diner públic potser sí pugui ser europeu, i a la primera de canvi et diuen no compliré. Clar, llavors parles amb algun assessor alemany o algun eurodiputat i et diu no ho entenc, Aleix, em diu, no ho entenc. Diu, si els italians van signar-ho tot. Diu, si van dir que sí a tot, van al govern a les negociacions i deia que sí a tot. Unió bancària, sí. Supervisió europea, sí. Rescat sense diner públic, també. I llavors arriba la primera crisi i no volen complir-ho. Clar, això. Després no podem demanar més a Europa si la poca Europa que ja tenim no la fem funcionar de manera digna i no complim una mica les normes. Molt bé, gràcies. Com hem d'anar a dinar per després a la tarda seria temps, tenim temps per 2 o 3 preguntes. Farem aquestes 2. Gràcies a tots per les vostres contribucions, molt enriquidores i la veritat molt complementàries. O sigui, em quedaria amb coses de totes les 3. El que volia, per això soc economista, o almenys vaig estudiar una mica d'això, i el tema de la narrativa dels superàvits i els dèficits a mi em té molt intrigada, perquè és una narrativa que s'empra moltíssim en tots els debats sobre Europa i tot. I tothom la fa servir molt, tothom és... No dic que vostè no ho sigui, evidentment, però sí que sempre amb molta facilitat aquest tema de superàvits, dèficit, que són simètrics. Van ser simètrics, és veritat, des de la creació de l'euro observem una simetria. També són simètrics, per exemple, entre Estats Units i el Japó, però no per els mateixos temes. És a dir, entre Estats Units i el Japó hi ha una complementarietat entre estalvi i inversió. Entre els països amb superàvit del nord d'Europa i del sud d'Europa no la veig tan així. Veig que hi ha un factor, que és el crèdit, els booms, que distorsionen molt aquesta narrativa. I per això, per exemple, quan diem que els països amb superàvit
Clar, és millor superàvit, no? És més positiu. No ho veig així. Japó, per exemple. Japó té un superàvit brutal i està estagnat des de fa dècades. Vull dir que potser estem obviant en el tema de la crisi de l'euro que no només va ser que els alemanys ens van vendre els productes i nosaltres vam comprar productes alemanys, sinó que va haver una sèrie de factors que va ser un boom de demanda agregada, va haver un credit crunch molt important i això no es té en compte quan es fa aquesta narrativa, no? Que jo no dic que sigui completament invàlida, però dic que se simplifica massa i que és una narrativa que es fa servir com a una arma d'atac en contra sempre d'Alemanya. Normalment no es menciona mai Holanda i tots aquests també tenen superàvits, però bé, sempre és en contra d'Alemanya perquè té un model de wage moderation i tot això, no? Però bueno, és un model que és el seu compromís des de la postguerra. Alemanya va ressorgir de les seves cendres per moltes coses, però també per aquest compromís entre sindicats patronal d'aquesta wage moderation. Els direm que simplement renunciïn a aquest compromís perquè nosaltres volem gastar en base a crèdit i vosaltres ens esteu fent ser menys competitius, o nosaltres som menys competitius perquè estem gastant en base a crèdit, com és el que va passar abans de l'euro. Perdó, abans de la crisi. Gràcies, Eli. Passem a la propera i així les empalmem les dues. Sí. Jo volia mencionar sobre el tema de l'intent d'exportar el model federal alemany a la resta d'Europa. No consideren que és una mica naïf un país com Alemanya, que de fet el propi naixement d'Alemanya és de la unió de tots els estats lliures alemanys? Per exemple, el regne de Baviera, l'estat lliure de Baviera s'uneix a Alemanya el 1870 i quan França, per posar l'altre exemple contrari, de fet el propi nom del país ve d'una zona al nord de França que es deia Île-de-France, que és on vivien els francs, que conquereixen els visigots, que estan al sud de França l'any 506 i porten dominant tot França des de fa més de 1.500 anys. No consideren que és naïf que un país que porta tant de temps i té ja tan poca tradició federal com podria ser França, com també margina regions com la Bretanya o com es va annexionar Provença, i no com Alemanya, que sí que va néixer de la unió dels pobles alemanys i no d'una conquesta? Bé, farem les respostes el més breu possible perquè hem de tornar després d'hora. Llavors, Jordi, si vols... Agafo la primera. A veure, si jo crec que gairebé podríem reduir la història del món i de les colonitzacions a la història dels superàvits i dels dèficits. Però sí, si un país si Roma podia sortir a conquerir, és que d'alguna forma tenia un superàvit, podia alimentar un exèrcit que el feia servir per anar a portar mà d'obra de fora. En qualsevol cas, superàvit i dèficit comercial és simètric als fluxos financers. Un superàvit és també matemàticament un excés d'estalvi en el país que el té. Matemàticament. Ara, és l'excés d'estalvi alemany el que es va convertir en excés de deute espanyol? Va ser la demanda espanyola la que va generar aquest crèdit? Això és l'ou i la gallina i certament em costa molt dir-te quin és l'origen. Ara, el que sí és cert és que hi ha una sèrie de dades, hi ha el compromís, el pla Schroeder, de fet un socialdemòcrata, per contenir els salaris a Alemanya. Alemanya va incorporar de cop amb la reunificació 10 milions d'immigrants amb la seva pròpia llengua i amb un nivell de formació elevadíssim, però amb uns salaris molt més baixos que en la part allò de l'oest, i això li va permetre una moderació salarial brutal, de fet una caiguda dels salaris reals brutal. Per tant, el gap de competitivitat entre Alemanya, salaris caiguent, i Espanya, Grècia, amb uns salaris que no creixien gaire però creixien tant com la inflació, que era molt més alta que l'Alemanya, que tenia una demanda molt més reduïda, hi havia un gap de competitivitat brutal. Què va començar? Tens un excés de demanda, tires de crèdit, ja sabem per la Modern Monetary Theory que no és l'estalvi que financia el crèdit sinó al contrari, per tant aquest genera un endeutament, aquest et permet mantenir aquesta demanda elevada, per això deia abans que el fons de cohesió, és a dir, alimentar un país que ja estava en una bombolla, amb un excés de demanda agregada, era una bestiesa. Era una bestiesa, perquè l'únic que feia era posar més llenya al foc. Aleshores, no és bo per un, el superàvit, és millor que tenir-ne dèficit, això està clar, però tampoc gaire, perquè si no el que els preocupa avui als alemanys, aquest 9% de PIB que estem prestant no se sap aquí, això és bo, és dolent. Els americans van finançar la seva hegemonia amb el seu superàvit mentre el tenien, que va ser fins a la guerra de Vietnam. Després han fet exactament tot el contrari, que és gestionar el seu dèficit. Jo crec que explica moltes coses i que la divisió Europa, crèdit, deute, clarament és un resultat dels fluxos comercials. Ara,
què atiava què, em costa molt dir on està l'starter, com amb la majoria de coses en economia. És l'oferta que crea la demanda que crea l'oferta. Estem amb aquests dilemes permanentment. Si us plau, Aleix, última intervenció, 2 minuts. Sí, comento molt lleugerament aquest tema del superàvit. Jo crec que hi ha una cosa molt important que hem de recordar. A vegades es fa el discurs de Alemanya proposa l'austeritat per exportar Volkswagen a Grècia. Jo això alguna vegada ho he escoltat, el qual és molt kafkià, no? Perquè vols reduir la demanda per tal de vendre'ls i més. I bé, només ho remarco perquè avui Alemanya i Holanda el superàvit que tenen és amb la resta del món i no amb la zona euro. Vull dir que no és un que si Alemanya avui exporta menys, exportarà més Grècia o Espanya, això no va així. Ho dic perquè molt sovint, si no, es crea la falsa imatge sense voler, jo entenc la té narrativa i té una certa gràcia, encara que jo tinc contradiccions, però es crea una imatge falsa de que si Alemanya exportés menys, Espanya, Itàlia o Grècia exportaria més, i crec que això no és veritat. Perdona. No ho dic per tu. Només per precisar, si Alemanya consumís i invertís més internament, necessitaria, no tindria aquesta manca de demanda que l'obliga a dependre de les exportacions. És a dir, si fessin en benefici dels alemanys gastar i invertir més, i en zones la inversió alemanya està en mínims històrics, porta 30 anys 1% del PIB, la majoria d'economistes acorden que com a mínim hauria de ser el 2% del PIB. És a dir, la primera que paga és la pròpia Alemanya, llavors en benefici alemany que augmentin la seva demanda, no que redueixin la seva producció. Les decisions demogràfiques d'Alemanya jo les deixo amb els alemanys. En qualsevol cas, federalisme i França. Jo no hi tinc cap esperança. Abans em preguntaves, hi ha esperança federalitzar França? Home, molt poca. Vull dir, jo ho veig molt fotut perquè, clar, ningú ho proposa. Vull dir que la reacció, jo tinc la sensació que és que la reacció davant del col·lapse econòmic que significa el centralisme, a facilitar la globalització i la falta de reformes, no serà una reacció de reformar-se internament, liberalitzant-se o federalitzant el seu model, sinó trencant amb l'euro o trencant amb Europa o amb Schengen, que al final és una reacció que lliga molt més amb tot allò que t'han explicat. Si tota la vida t'han dit França pot anar sola pel món, França és un gran imperi, França és un gran estat, llavors arriba una crisi, clar, penses que t'han robat o que Europa t'està boicotejant. Llavors la reacció jo no prevec que serà federalitzar-se, com seria una idea molt interessant, o com a mínim intentar-ho, sinó que jo veig que la reacció serà girar-se contra Europa, votar Marine Le Pen i bona sort. Bé, moltes gràcies. Donem per finalitzada aquesta sessió tan interessant i estimulant i us veiem per la tarda. Gràcies.